Silenci. Bueno, són i 10, comencem aquest tercer, oi? Aquest tercer Consell de Barri del mandat. Benvinguts tots i totes. Veig que avui hi ha molta participació. Això està molt bé. És molt important, no?, que entre tots els veïns i veïnes, no?, doncs, puguem parlar col·lectivament de les qüestions més importants del barri. Avui tenim uns quants temes sobre la taula, ¿vale? Pels que no veniu habitualment a un Consell de Barri o pels que no ho recordeu, doncs us explico que l'ordre del dia del Consell no el posem nosaltres com a administració. Qui decideix quins són aquests temes importants que s'han de tractar en el Consell de Barri són les pròpies entitats del barri de Sant Genís, és a dir, no?, doncs amb reunions prèvies, amb aquesta comissió de seguiment, doncs, conjuntament s'estipula quins són els temes que s'han de tractar en el Consell de Barri, i que en aquest us explicaré una mica per sobre quins són, i després anirem entrant. En tot cas, després de tractar amb més temps, no?, aquests temes que la comissió de seguiment, o sigui, les pròpies entitats del barri, no?, doncs prioritza per sobre dels altres temes, que tenim, de fet, moltíssims aquí a Sant Genís, doncs també tenim un torn obert de paraules on podreu doncs, fer-nos arribar qualsevol altra qüestió que no estigui a l'ordre del dia que ara mateix us trasllado, d'acord? En primer lloc, doncs, farem informació i retorn de temes pendents del barri, o sigui, de temes que van sortir a l'anterior Consell de Barri, i és aquest el primer punt. Ho farem breument perquè són qüestions, doncs, molt, diguem, molt, no són grans plans ni grans projectes, que això precisament és el que dedicarem al temps, sinó una mica doncs, qüestions més administratives que explicarà el gerent, l'Eduard Vicente, que tinc aquí al costat, ja el coneixeu. Després, els tres temes que han demanat que es prioritzessin en aquesta sessió de Consell de Barri, en primer lloc, són dos temes informatius. Un és el de la ronda, informació respecte a la ronda de dalt i informació respecte del PAM i el PAD. ¿Vale? No són temes on hi hagi, diguem, qüestió per construir, sinó que us informem, no?, de com estan actualment. I un tercer tema molt important, que en aquest sí que, diguem, sí que ens pararem més temps, perquè aquí, doncs, és una qüestió que ens acompanyarà durant molt de temps i que haurem de construir entre tots i totes, és el tema del pla de barris. I després de l'explicació del pla de barris, doncs, és quan ve el torn obert de paraules, i és quan podreu plantejar qüestions diferents a aquests tres temes, no?: ronda, PAM i pla de barris. Doncs ens acompanyen la tècnica del pla de barris, també el conseller tècnic, el Pau, que ja el coneixeu. Disculpo l'absència del Joan Cela, el conseller de Sant Genís, que avui té metge i, si pot, s'aproparà una estona. I també ens acompanya, evidentment, el Xavier com a vicepresident d'aquest Consell de Barri, en aquest cas com a membre de l'Associació de Veïns de Sant Genís, que vicepresideix aquest Consell. Doncs, en primer lloc, passaríem al tema de la ronda de dalt. Els temes pendents al barri de Sant Genís, que ens ho explica l'Eduard, el gerent. Hola, bona tarda. Fer una mica resum d'alguns temes que teníem pendents i seguíem treballant des de l'últim Consell de Barri, i altres sí que s'han anat contestant al l'Ainat. Els anuncio una mica així de manera sintètica. Tenim la famosíssima Figuera del carrer Cànoves. Aquesta intervindrem en els propers dies ja per tallar-la, per treure-la del pas perquè ocasionava molèsties. Hem trigat una mica més perquè està ubicada exactament en un punt que és privat, però com que afectava les escales, al final intervindrem nosaltres i farem un tractament perquè després no torni a créixer, perquè treure tot el... S'ha estudiat en parcs i jardins, treure tot el que és la RAEL podria afectar a les escales, diguem-ne, d'aquell indret, però intervindrem perquè deixi d'estar. Després també teníem algunes peticions a nivell de baranes
a Font del Roure, que també en qüestió de pocs dies també s'inclouran, ja ho vam avançar, tot i que ja aviso, i després la Mariona Prats ens acompanya, ja parlarà la regidora del Pla de Barris més en conjunt, però Font del Roure estem estudiant com un possible candidat, diguem-ne, a intervenir i arranjar més a fons, perquè són qüestions vàries les que s'haurien d'abordar en aquest punt, tot i que queda el treball que explicarem com funciona. A nivell de mobilitat sí que s'havien demanat algunes plataformes o fer intervencions per accedir més fàcilment als autobusos a diversos punts, i també abans que acabi l'any intervindrem a arranjar voreres o incloure plataformes a tres parades. Una, la de Viver, amb l'avinguda Elias Pagès; una segona, que és la de Cànoves, amb Viver; i per últim també intervindríem a la que està, diguem-ne, en front de Cànoves 105, per una mica ubicar en aquest punt. Això ho veureu en les properes setmanes. Després, seguint, també han sortit qüestions relatives a la marxa de Can Soler. També estem preparant el que és el plec per al nou concurs de la gestió. Estem pendents de rebre a l'esborrany, i el compartirem amb les entitats interessades en ell, per veure també la implicació del districte dins de l'equipament i entitats, evidentment, del barri. S'havia comentat la qüestió del pont de la Gavassada, jo crec que ja s'havia contestat, si no ho acabem de dir, doncs que això, aquest mandat queda descartada, aquesta intervenció, diguem-ne, amb el pont que connectava una banda amb l'altra de la Gavassada. També hem tingut peticions als darrers consells de barri en referència als murs de la part alta de Sant Genís, diguem-ne, el que és Viver-Saldes. Hem intentat fer gestions per poder acometre aquests murs, per impedir que les terres caiguessin a les calçades dels carrers, de poder-ho fer directament des del districte. No ha estat possible perquè hem revisat totes les propietats d'aquells entorns i totes són de solars que són privats, però arrel d'aquesta feina que hem fet, sí que us avanço, que passarà més lenta la intervenció, que estem en converses amb aquells propietaris per poder fer un canvi de nom al nom de l'Ajuntament i estudiar alguna possible permuta, perquè tenen, és un propietari que té una bona part de solars que a més afecten al parc de Collserola, i poder treballar perquè siguin públics i en aquest sentit, en aquell moment, poder fer la intervenció dels murs. A Costa Pacheco 3941, una veïna va demanar referència a un solar que estava sense neteja, que estava, diguem-ne, abandonat, sense manteniment. També des de serveis tècnics hem obert un expedient d'inspecció per poder obligar el propietari que es posi en marxa. S'havia demanat el tema dels sorolls de les turbines a l'Hospital de Vall d'Hebron, a través, crec, també del Xavier, i això durant aquest any i a l'estiu hem estat treballant amb l'hospital i hem estat amb informació a l'Associació de Veïns de les tasques que han anat fent i tenen programades per solucionar-les. I per últim, també a nivell de mobilitat, hem pogut unificar unes parades que s'havien demanat al carrer Natzaret davant de Can Safont, diguem-ne, amb Saldes i Avinguda Jordà. Una mica aquest seria el resum d'algunes qüestions que teníem pendents de comentar al Consell de Barri, d'altres ja s'han anat contestant. Doncs moltes gràcies, Eduard. Van sortir molts temes a l'anterior Consell i bueno, anem donant resposta, no? Doncs en la mesura del possible. Ara doncs us explico una mica el tema de la ronda de dalt, no perquè hi hagi massa més informació, sinó una mica com a tema important, no? Que ens acompanyarà durant tot el mandat i el qual és important anar fent seguiment. De fet, tenim pendent de convocar la comissió de seguiment del projecte, on estan presents doncs, entitats de tots els barris pels que discorreix el projecte, no? O sigui, recordeu que és un projecte de cobertura que ve de l'anterior mandat i que afecta doncs, des de Gràcia fins a Nou Barris, passant fonamentalment per Horta Guinardó en diversos lots, no? Doncs ara mateix una mica la informació que tenim sobre la taula, ja es va explicar l'anterior mandat, que per aquest mandat, no? Dic l'anterior mandat, ho vam explicar l'anterior Consell, que per aquest mandat tenim disponibles 15 milions d'euros per fer front a aquesta gran obra de ciutat. De fet, aquests 15 milions d'euros doncs,
són una de les majors xifres, no?, que portarem en un únic projecte a la ciutat, el que dona idea, doncs, de la seva prioritat, que ha estat, doncs, molt, diguem, doncs, molt reiterada pels veïns de la zona, tant en moments previs, no?, com durant el moment del PAMI del PAT, que van marcar, doncs, a nivell de ciutat aquesta obra com a qüestió prioritària de ciutat, i així ha estat amb la dotació pressupostària que se li ha assignat, com deia, doncs, una de les més elevades en un únic projecte per tota la ciutat. Aquests 15 milions d'euros es gastaran en aquest mandat en obres, doncs, diguem, per teixir la continuïtat, no?, que ara mateix, doncs, interromp la ronda de dalt, i el que sí que ja podem tenir clar a hores d'ara és que aquests diners es destinaran al tram 2, que és el que està a Horta, un dels que estan a Horta Guinardó. Una de les qüestions, no?, que reclamàvem, ja que és un projecte, com deia, que ve de l'anterior mandat i que afecta a 3 districtes, no?, però el que farem és que la inversió es concentri en el districte que ara mateix, doncs, té més percentatge, més tram de la ronda sense fer-hi cap tractament, com és Horta Guinardó. De fet, les diferents infraestructures necessàries, no?, per aquesta obra tenen preus molt diversos i molt elevats, no? Estem parlant d'un projecte que ens acompanyarà molts mandats, no?, perquè estem parlant d'inversions elevadíssimes, no?, de, fins i tot, doncs, que superen el centenar de milions d'euros. I per començar, el que intentaríem és que aquests 15 milions d'euros, doncs, donin servei a un espai, no?, on aquesta inversió pugui concentrar-se en aquest mandat i pugui donar un resultat i un rendiment, no? I això són els trams, no exclusivament de Sant Genís o de la Teixonera, però sí que són els trams que queden més a prop d'aquests barris i que, a més, doncs, tenen una solució tècnica més senzilla i més viable a cobrir amb una xifra, no?, com és aquests 15 milions d'euros. En tot cas, tot això s'explicarà, doncs, amb tot detall quan tinguem tota la informació amb la comissió de seguiment, com procedeix, explicant-ho a tots els barris. Esperem poder avançar més en la definició del projecte. Sabeu que el projecte actual conté doncs, diners no només per fer l'avantprojecte de tots els districtes, sinó que també conté diners per redactar el projecte executiu, no? I com us deia, doncs, aquest projecte executiu, doncs, es farà d'una zona on puguem prioritzar aquesta inversió i doni un rendiment, no? No en un espai que necessiti d'una inversió molt més elevada i que aquests 15 milions, doncs, que tenim disponibles aquest mandat, doncs, no ens donin per gaire cosa, sinó en un espai on puguem maximitzar la seva utilitat. Si us sembla, passem al següent punt, el PAM i el PAT. Sí, si voleu obrim un torn, però no tenim gaire més informació que això, eh? Us podem... Sí. Qui us porta el micro? Vale, aquí, la Sacri. No, aquí la Sacri, sisplau. Únicament sobre aquest punt, recordeu que és una intervenció sobre aquest punt i que realment, doncs, no tenim molta més informació de la que us he explicat. Bueno, de fet, no en tenim cap més. Bueno, primero quiero dar las gracias a los compañeros de las asociaciones de vecinos que formamos la plataforma de la ronda, que están aquí apoyando el tema. Y luego lo que queríamos explicar es que, bueno, en el último
pleno, nos dijiste que el INSAR se había reunido y que nos llamaríais y no nos habéis llamado. Es que hace ya muchos meses que no habéis hecho deberes. Y nosotros sí. Nosotros hemos ido al conseller de la Generalitat, urbanismo, el señor Bull. Todos nos dan la razón, nos dan muy buenas palabras. Hemos ido al síndic de Greuges de Cataluña y a la de Barcelona. Se ha puesto en contacto con el ayuntamiento y dice que sí, que habría expediente porque lo veía justo. ¿Qué es? ¿Por qué nosotros nos movemos? Sencillamente porque Mercedes os ha explicado pues lo que es el plan, pero no os ha explicado que los proyectos que nosotros habíamos consensuado con el ayuntamiento anterior y con el apoyo de todos los vecinos, de todos los partidos políticos, pues ahora ellos lo han cambiado. Hay una parte del proyecto que ellos dicen que es una obra faraónica, pero sin mirar números ni nada, y la verdad es que no estamos de acuerdo. Entonces lo que bueno, ya sabemos que esto no se va a hacer en estos 4 años ni posiblemente en 8, pero bueno, hay que ir andando, como siempre hemos dicho, y como queremos ir andando y queremos ir haciendo ruido para que no se olvide, nos hemos presentado a los premios de Horta Guinardó, para lo cual os pedimos a todos que nos rellenéis papelitos, paséis por la asociación de vecinos en apoyo a la plataforma de la cobertura de la Ronda de Dalt. Sabéis que ganamos el Decidir Barcelona, que se ha diluido juntándolo con otras cosas del Decidir, y bueno, lo que no queremos de ninguna manera es que nuestro trabajo y la participación de 5 barrios se pierdan, porque las cosas se explican de muchas maneras. ¿Bien? ¿Cómo es de la ronda? ¿Seguimos? ¿Sí? Solo ronda. Bueno, nada, es que lo que has contado ahora mismo, lo que contaste hace 6 meses, no hemos avanzado en nada en un tema así. Es que el mandato pasa el tiempo y ¿cuándo van a empezar las obras? Es que no decís nada, no avanzamos, no lo reunimos, no hacen nada de nada. Se licitaron los anteproyectos en enero, estamos en noviembre. Y no tenéis contestación alguna. Bueno, no tenéis. Al no haber contestación es que no está consensuado. Seguís con lo vuestro. Lo damos por supuesto, porque como no informáis, pues entonces seguiréis con vuestros proyectos, que no son los nuestros ni los consensuados. A ver si en el mes de noviembre, por favor, nos podéis decir alguna cosa ya. Porque ya, yo creo que ya no podemos esperar más. Y si no queréis concretar un poco más en tiempo o en espacio donde se van a hacer las cosas que tenéis previsto hacerlas, pues bueno, ya no lo diréis. Dale. Una qüestió molt concreta, a part que estic d'acord amb el que ha dit la Sagri i el Miguel, hi ha una qüestió que per aclarar-ho una miqueta, perquè a mi hi ha gent que no, m'ho incloeixo jo, que no sabem ben bé què és el... Abans heu parlat del tram 2. Expliqueu, sisplau, què és el tram 2, qui és? Hola, soy Josep Maria del col·lectiu Omnis.
A veure, amb el tema de les rondes, bueno, algú ha dit que s'havia consensuat amb les entitats, bueno, el col·lectiu que deixi ningú consensuat res, el tema de les rondes d'entrada. Això no vol dir que no. No pensem que, efectivament, és una reivindicació totalment legítima, històrica, dels barris de la Vall d'Hebron. Des de l'acte que les fessin, quan era un projecte, ja les accions de la zona ja van manifestar amb el seu rebuig a que els barris de la Vall d'Hebron fessin segregats per aquesta via. Durant 30 anys, els diferents equips de govern que ha tingut l'Ajuntament de Barcelona no han fet res, sinó han invertit ni un cèntim per cobrir les rondes, tot i que els dies veïnals aleshores sempre vam seguir insistint amb el tema. Entenem que no s'ha rebut que ara fa poc més d'un any, just abans de les eleccions últimes, les últimes eleccions municipals, l'Ajuntament, tant l'equip de govern com l'oposició, arribin a un acord amb les ciutadans de la zona per executar un projecte de 400 milions d'euros en dos mandats. Clar, això és hipotecar el futur ajuntament, que és l'actual. No? Recordem que va ser una candidatura que va guanyar les eleccions amb un programa que donava prioritat a les demandes socials. Clar, això, endossar aquest projecte milionari és hipotecar aquestes prioritats pressupostàries i fer que no es puguin realitzar. Em sembla perfecte que per fi s'hagi de fer l'agulla, que aquest és el primer ajuntament en 30 anys que ha iniciat el tema de la cobertura de les rondes, amb una quantitat modesta, però penso que s'ha de ser. Que l'altre seria, o sigui, dedicar pràcticament tot el pressupost disponible de l'Ajuntament de Barcelona per les rondes. Per tant, no podem parlar de cap altre projecte. Jo, en aquest sentit, perfecte. Una altra cosa és veure si efectivament s'estan realitzant aquestes inversions en prioritats socials. Tant aquí al barri com a la ciutat. I, bueno, i que això, quan en l'altre de paraules, ja diem algunes coses. No, sí, clar, per tancar, Jo discreparia de l'última intervenció dient que 15 milions és una quantitat modesta. Jo no els he vist mai junts aquests 15 milions. I de fet és, com us deia, la quantitat de tots els projectes que es faran a la ciutat, dels projectes que més inversió, un únic projecte, dic, s'emportarà. Amb la qual cosa no és ni molt menys una quantitat modesta, sinó una quantitat de les més importants que destinarem a aquest Ajuntament a cap projecte, a cap barri ni cap districte de la ciutat. Com correspon, com has dit tu, Sacri, a que és un projecte que es va prioritzar des de les entitats veïnals i que es va prioritzar moltíssim en el procés de PAM i de PAT, que, bueno, que després us explicaran què ha passat amb el procés de PAM i de PAM i de PAT. En tot cas, a mi m'agradaria que les coses anessin més ràpid, evidentment. També espero poder-vos dir alguna cosa més en breu. La comissió de seguiment s'ha de reunir abans que acabi l'any. Això està claríssim. Encara no tenim una data definida, però de seguida que tinguem aquesta data us la comunicarem i allà podrem veure amb molta més informació què és el que tenim sobre la taula. El que sí que hem avançat, i que jo crec que això no ho havíem dit als altres consells, és que aquesta inversió es destinarà a Horta Guinardó. Això era una cosa que fins ara sí que l'havíem manifestat com a intenció. Evidentment, com a regidora de districte, doncs, jo deia que intentaríem que aquesta inversió es concentrés en aquest districte, i ara és una cosa de la qual podem partir. Espero que en breu puguem aprofundir molt més, perquè aquests 15 milions, i ho he dit moltes vegades, es gastaran en aquest mandat. I per gastar-se en aquest mandat, les obres hauran d'iniciar-se de forma suficient per poder acabar-les abans del 2019. D'això no en tingueu cap dubte. Si hi ha aquests diners disponibles, el que farem és fer obres el suficientment ràpid per poder-ho acabar en aquest mandat, evidentment, no? Perquè per això s'han disposat aquests diners. Doncs, si us sembla, passem al... Perdoni, lo del tram... Perdoni. Sí, el tram 2 és el que va des d'aquí Sant Genís Teixonera i va fins a més enllà de...
una mica del nucli habitat, no, de Montbau i Vall-d'Hebron, no, cap al pavelló de l'Olímpics, vale? A partir d'aquí, doncs ja comença un altre tram. Quan deia abans lo de la necessitat de que aquests diners es concentressin a Horta Guinardó, és que, o sigui, dels diferents trams d'aquest projecte, doncs els dos més importants, doncs cauen, no, que són el 2 i el 3, doncs cauen en aquest districte, no? I per això és necessari que la inversió es concentri aquí. Ara sí, passem al següent tema, el Pam i el Parc. Sí. Hola, el tema del Pam i el Parc, com sabeu, fa dos consells de barri, més o menys fa un any vam fer una primera recollida de necessitats i demandes que fèieu al veïnat de Sant Genís per marcar el full de ruta del que ha de passar a la ciutat durant aquest any. Partíem del pla de futur que s'havia treballat ja fa anys i, per tant, no partíem de zero, sinó que partíem d'una feina feta prèviament per tots i totes vosaltres. Ha estat uns mesos d'augmentar aquesta participació. Vam fer tant la recollida en els consells de barri com les cites presencials, que se'n van fer vora 300 a la ciutat, i això va, i també la participació via online, que va recollir totes les propostes de la ciutadania, tant de persones individualment com d'entitats, com ara deia la SACRI. La proposta que va obtenir més recolzament va ser la de les associacions de veïns de la zona nord del nostre districte. Aquesta era una de les que es van introduir, va ser la que va sortir més recolzada. Fruit de tot aquest procés d'aportacions de la ciutadania i de debat obert amb la ciutadania, es va fer una primera resposta, perquè hi havia algunes propostes o algunes coses de les que s'havien recollit que no eren competència de l'Ajuntament, que no estaven en la línia del que com a govern es defensava. Hi havia tot un seguit de propostes que s'havien de filtrar, no? O sigui perquè és competència d'una altra administració, o sigui perquè hi havia propostes que eren incompatibles entre elles, no? Llavors es va fer tota una feina interna de fer aquest buidatge, i això va acabar el juliol amb una primera resposta de l'equip de govern a la ciutadania que havia fet les propostes, indicant si les seves propostes havien estat acceptades o no, si havien estat acceptades, de quina manera, perquè sí que és cert que hi havia algunes propostes que la ciutadania les feia molt concretes i a l'hora d'acceptar-se passaven a una lògica una mica més genèrica per poder respondre a una dinàmica de districte o de ciutat, no? Hi havia veïns de Sant Genís o veïnes de Sant Genís que feien propostes molt concretes d'un carrer molt concret i que això s'acceptava, però englobat en una actuació més ampla de tot el districte, per exemple. Això el juliol es va fer aquesta primera resposta. El juliol es van penjar els documents de la proposta del govern de PAM i de PAC, i ara fa un parell de setmanes es va començar la tramitació del pla d'actuació municipal. És important que és el primer cop que es fa el procés participatiu prèvia a l'aprovació inicial de la proposta de pla d'actuació municipal, i aleshores el que a la comissió de presidència el PAM no va obtenir prou recolzaments dels grups municipals de l'Ajuntament per iniciar la seva tramitació. Ara mateix estem acabant de veure, com sabeu, el pla d'actuació del districte és un document que depèn del pla d'actuació municipal, no són lògiques separades, és un sol document, és un sol full de ruta que recull l'actuació de l'Ajuntament a la ciutat i al districte, i el que s'està fent és acabar de veure com s'acabarà de concretar la presentació d'aquest full de ruta del mandat. Dir-vos que la feina que veu fer la ciutadania a l'hora de fer propostes i a l'hora de recollir, introduir i la vostra no és en va. S'està acabant de veure com serà el mecanisme de presentació d'aquest full de ruta del mandat, però hi haurà un full de ruta per aquest mandat. Ara estem acabant de veure, com us deia, el districte no podem actuar per nosaltres sols amb això, hem d'anar una mica a acorde amb els altres nou districtes i amb la ciutat, i per tant, quan tinguem més informació de com serà la concreció de com es tradueix
aquesta presentació, ja ho direm, compartint. De tota manera, teniu penjades a la web la proposta de pla d'actuació del govern, que serveix com a mínim com a una idea, diguem, a partir de la qual podem anar treballant. Si hi ha alguna paraula d'això, us haureu d'esperar que vingui el micro. Sobre el PAN i el PAT. Sí, no, com no s'ha aprovat el PAT. ¿Se ha aprobado? ¿No se aprobó? No se aprobó. ¿Cómo se va a trabajar? ¿Hay alguna pregunta más del PAM y del PAT? Perdona, quería preguntar qué es el PAM. Vale. Clar, és que aquí comencem a parlar amb sigles i així no ens adonem que estem parlant en estrany. El PAM és el Pla d'Actuació Municipal de la Ciutat, i el PAT és el Pla d'Actuació del Districte, que són els dos documents que marquen l'actuació de l'Ajuntament pel mandat. Un a nivell de ciutat, de tot Barcelona, i l'altre a nivell de districte. Pues lo mismo, como lo de antes, que Esquerra Unida de vecinos de las demás entidades cuanto antes, porque aún no sabemos absolutamente nada de lo que queréis hacer con el PAT. Otra vez, en noviembre. ¿Alguna cosa más del PAM y del PAT? Aquí hi ha un tema que és que el PAM i el PAT, els plans d'actuació municipal i del districte, són la plasmació de la voluntat de treballar de l'Ajuntament al districte i a l'Ajuntament. Hem anat compartint amb diferents espais les actuacions que s'han anat fent. Hi ha actuacions que no sortien ni al full de ruta anterior ni en la proposta de PAT actual, com pot ser la segona fase de Cidre Lledoner, i això no vol dir que no s'estiguin fent. Per tant, jo us diria un missatge de certa tranquil·litat: que no s'hagi fet l'aprovació inicial del Pla d'Actuació Municipal no vol dir que l'Ajuntament no farà res durant 4 anys i ja està. De fet, el Pla d'Actuació del Districte del mandat anterior tampoc es va aprovar, i això no vol dir que l'Ajuntament no treballés durant 4 anys. Per tant, certa tranquil·litat. Nosaltres estem pendents de veure quina és la manera que tenim per poder presentar i explicar el Pla d'Actuació del Districte. Un cop sapiguem com ho fem a nivell de ciutat, no patiu, que tindrem espais per trobar-nos, sigui el grup motor del PAM i del PAT, perdoneu, que us reunia a totes les associacions de veïns, sigui amb trobades amb cadascun dels barris. Això hi haurà ocasió per poder trobar-nos. Ara ens trobarem quan tinguem alguna cosa a explicar-vos, i això va ser fa 15 dies que es va fer la no aprovació inicial del Pla d'Actuació Municipal, i a partir d'aquests 15 dies és quan es comença a buscar la manera per poder fer aquesta presentació. Per tant, tindrem ocasió de trobar-nos, però quan tinguem la informació i la concreció de com podem tirar-ho endavant. Jo volia fer una proposta, una sugerència, no sé si... Sobre aquest tema concret... No sé si s'entra en el PAT. Esperi el micròfon, perquè recordeu que ara gravem en vídeo el Consell de Barri, el pengem, perquè així la gent que no pot venir pugui veure de què hem parlat, i així se sentirà millor. Vale. Yo lo planteo, si no es, pues me lo dicen y me callo. Yo planteo que los vigilantes estos que están vigilando los coches de la zona verde, ¿no podrían llevar una notita, ir apuntando si una farola está mal, si una señal de tráfico, un camión la ha tirado, un coche? ¿Podrían ir tomándose alguna nota de algo más que los vecinos no tenemos todo el día pendiente de estas cosas? Això no és ben bé del PAM ni del PAT, és una proposta que és molt interessant, la recollim. Si hi ha temes així més genèrics per millorar la convivència al barri, després hi ha un torn obert de paraules. No, però... No. Gràcies. Doncs si no hi ha res més del PAM ni del PAT, ens tindrem ocasió de trobar-nos per parlar. Doncs
El tercer tema, que és el que avui ens estarem més estona perquè la importància doncs, ho mereix, és el pla de barris. Segurament molts de vosaltres ja heu vist ho heu sentit a les notícies, ho heu sentit explicat una mica quin és l'objectiu que tenim com a ajuntament, no? Com a inversió prioritària en els barris doncs, més desfavorits de la ciutat. Durant aquests anys de, diguem-li, de crisi, no? Li podríem dir d'una altra manera, però diguem-li de crisi, la desigualtat, i Barcelona històricament és una ciutat desigual, però durant aquests últims anys, l'última darrera dècada, les desigualtats s'han incrementat de manera terrible a la nostra ciutat. Això vol dir que els barris, així de simple, que ja eren rics, doncs ara són més rics, i els barris que ja eren pobres ara ho són més. Doncs revertir aquestes desigualtats és una tasca que va molt més enllà de la tasca d'aquest ajuntament. Però tot i així, des de les possibilitats d'intervenció de l'administració municipal, no volíem deixar d'intentar, doncs, diguem, amb les nostres eines que tenim com a administració municipal, si no revertir, bé, intentar pal·liar una mica aquestes desigualtats entre els diferents barris de Barcelona. I això vol dir que la inversió no pot ser simètrica, no pot ser per tothom igual, sinó que la inversió s'ha de destinar de forma prioritària als espais que més ho necessiten, ja sigui per mancances històriques, ja sigui perquè tenen uns indicadors doncs de renda, de pobresa, de gent gran, de dificultats diverses, no?, que fan que es concentrin diferents problemàtiques en aquests espais que li donen una condició més elevada de vulnerabilitat. Llavors, per això, precisament, neix el Pla de Barris, com una dotació extraordinària de recursos, perquè per sobre de les inversions que ja s'han de produir de manera corrent en un territori, doncs s'ha de sobreinvertir en un espai, no perquè sigui millor que un altre espai de la ciutat, perquè de fet prioritzar això doncs és molt complex, hi ha molts barris de Barcelona que ho necessiten, però aquesta dotació de recursos extraordinaris es fa precisament en els espais que més ho necessiten. No? Aquí estem parlant d'un pla de barris que beneficiarà, en el cas del nostre districte, doncs aquest barri, el de Sant Genís, i el barri de la Teixonera. Són doncs, precisament dos barris del districte que acumulen problemàtiques doncs, recurrents i històriques. Això no vol dir que la resta de barris no tinguin diferents necessitats, de fet, necessitats tenen tots, però hem hagut de triar, diguem, els barris que mostren uns indicadors, doncs, en aquest cas més greus, per poder destinar aquesta inversió de forma prioritària. Repeteixo que és una dotació extraordinària de recursos, no és una dotació que ja es fa pels plans en curs, no sé, abans parlàvem de les obres de Sidó i Lladoner, per exemple, que estan en curs, doncs és una dotació pressupostària extra al que ja li correspondria en aquests dos territoris. No? Una altra característica és la transversalitat de les actuacions. Això que així en genèric sona com molt abstracte, en realitat és una qüestió molt concreta. No podem abordar problemes complexos si els abordem diguem per finestretes, per capelletes. El que hem de fer és una mirada sobre tots els problemes del barri i això treballar conjuntament als diferents espais municipals, educació, salut, treball, etc. Perquè si només ens centrem en un d'aquests espais, aquests problemes, com us deia, molt complexos, doncs s'han de resoldre amb la participació dels diferents serveis que hi poden dir alguna cosa. No? Doncs aquesta transversalitat l'hem de tenir molt present. També, i molt lligat a l'anterior, és la voluntat de col·laboració interadministrativa. Penseu que hem dit, ara estava dient educació, treball, salut, que d'aquestes tres qüestions és competència exclusiva d'aquest Ajuntament.
Tenim competències en salut, tenim competències en educació i tenim competències en salut, en educació i en treball, però no les tenim totes. Per tant, si només afrontem aquest programa, tot i que hi posem molta inversió, però només ho abordem des de l'òptica municipal, estarem fallant, perquè necessitem també la col·laboració de les altres administracions que hi són presents al territori, en l'administració, sobretot de la Generalitat, no? Com a administració més propera, però també de l'administració de l'Estat. Un altre tret fonamental, l'apoderament veïnal, tant en la definició com en el seguiment i la gestió. Això què vol dir? Doncs és una qüestió que hem parlat moltes vegades. Les actuacions ni a Sant Genís ni a la Teixonera comencen de zero. Són barris amb unes demandes històriques molt consensuades, amb unes demandes que se'ns han traslladat ja moltes vegades a les administracions i, per tant, la participació de les entitats, tant en la definició com en el seguiment d'aquestes qüestions, serà fonamental. Perquè, repeteixo, si nosaltres venim com a administració, traiem un talonari i intentem solucionar un problema únicament a base de diners, però sense involucrar el teixit associatiu i les persones que seran les destinatàries principals d'aquesta inversió, doncs no ens en sortirem. El que necessitem és la col·laboració del territori i treballar molt en projectes on el territori s'impliqui i on les entitats, no, doncs posin també de part seva, més encara si cap, no, que ja fa anys que estan posant de part seva, per poder doncs, treballar tota aquesta inversió. Com deia, no, això va molt lligat en el cinquè punt, en el reforç i el protagonisme de la xarxa associativa i d'entitats. Això està demostradíssim. Un espai, un barri, un territori que té unes entitats fortes i potents és una entitat, és un barri que té millors cobertes les seves necessitats. I el que hem de treballar és precisament en potenciar aquesta xarxa que ja existeix. Un altre tema molt important, que és la capitalització d'experiències prèvies de pla de barris, no? I de processos de transformacions. Precisament el cas de Sant Genís i la Teixonera ve de l'antiga llei de barris, un dels millors projectes que s'han fet mai a Catalunya per revertir les desigualtats. Sant Genís i la Teixonera en aquell moment doncs, es van quedar a les portes d'entrar a ser finançats, no, per aquesta llei de barris. Precisament, no, doncs, per això també ara s'intenten recuperar, perquè malauradament les condicions que ja tenien llavors quan va ser la llei de barris, doncs ara s'han aprofundit i ampliat, amb la qual cosa doncs, són territoris que continuen necessitant tota aquesta inversió. Però aquí a Catalunya doncs, ja hem desenvolupat diferents plans de transformació urbana a Barcelona també. I això també serveix per aprendre molt de les errades i dels encerts, no? I per exemple, una de les qüestions que va ser doncs, o que va resultar una mica problemàtica de la llei de barris és que invertia en excés en tots els temes urbanístics i deixava de banda doncs, tot el teixit associatiu o el que és producció, diguem, d'ocupació, qüestions que també són importants, no? I que no només millorant la qüestió urbanística podem millorar els barris. Hem d'actuar d'una manera integral. I, per últim, no? Doncs un compromís d'avaluació i de rendició de comptes, no? Doncs tot aquest procés s'haurà de fer amb molta transparència, explicant molt bé, no? Doncs, què és el que tenim, en què podem invertir, no? I de quina manera i amb quins projectes podem fer-ho conjuntament amb el territori. El Pla de Barris té quatre objectius principals, molt lligat a lo que explicava. En el primer lloc, no? No és precisament invertir en pedra, que també, no? Doncs, fent millores urbanístiques, sinó en recuperar i impulsar l'activitat econòmica. I això no és senzill, però l'activitat econòmica no és una qüestió tangible, no? Doncs, tots els plans d'ocupació que es venen desenvolupant, no? Doncs, amb una certa quantitat de recursos és molt important i que en molts casos estan donant molts bons resultats, doncs el que necessitem són més recursos per estendre'ls a d'altres llocs, però sobretot per recuperar l'activitat econòmica i que aquesta inversió es converteixi en una qüestió duradora
als barris. No que deixem aquests diners, fem una millora, aquests diners s'acabin i continuïn tots els problemes del barri. No? Doncs la idea és que puguem pal·liar-ne alguns. Això no és la solució definitiva, ni molt menys, però és, diguem, una pedra en un camí que va en la bona direcció. La segona, també fer front als dèficits urbanístics, baixa qualitat d'habitatges, manca d'equipaments, fomentar l'accessibilitat i la centralitat, no? Que és una qüestió doncs, més clàssica, si voleu, del que entenem per un pla de millora urbana. Doncs, aquest objectiu també ha d'estar present. Establir accions d'atenció i millora de les condicions de vida de la població, molt més lligades a tots els indicadors socials, no només els indicadors ambientals i urbanístics. No? I també, doncs, com explicava, no? Doncs apoderar els veïns i les veïnes perquè aquesta xarxa associativa existent doncs, pugui consolidar-se i fer-se encara més potent. Pots passar, sisplau? Jo acabaria, després ara us ho explicarà la tècnica del pla de barris amb més detall, on ens centrarem. Vale? En quins àmbits d'actuació treballarà aquest pla de barris? Doncs en primer lloc, el medi urbà, no? Tant a l'espai públic, a les zones verdes. O sigui, aquí estem parlant d'elements sobre els quals poden sorgir projectes concrets de la mà d'entitats del barri per poder-hi treballar amb posterioritat. Vale? O sigui, no, simplement estem fent el llistat, no? Una mica la visió general de què pot fer aquest pla de barris, no? Doncs també la millora d'elements comuns d'edificació residencial, habitatge i equipaments, sistemes i programes ambientals, doncs molt important en un territori com Sant Genís, accés col·lectiu a les tecnologies de la informació, aquí estem parlant de totes les qüestions lligades a la bretxa digital que constitueixen doncs, cada cop més un altre eix de desigualtat, l'accés a les noves tecnologies i la millora de l'accessibilitat i la mobilitat. Doncs, especialment important en barris com Sant Genís, que tenen doncs, molts pendents i molt espai públic que no és accessible. Tot l'eix d'activitat econòmica, recuperació de l'activitat econòmica, com us deia en un principi, foment de l'economia social. És important doncs, generar nova ocupació, però també és important quina nova ocupació estem generant, o sigui, no ocupació precària, sinó ocupació en sectors doncs, més socials i de qualitat, la promoció de l'ocupació, el foment del petit comerç i de proximitat, importantíssim, perquè és precisament el que dona vida als barris, i també la reindustrialització. Estem parlant, en aquest cas, potser no és una de les qüestions principals, però estem parlant d'actuacions en barris de la ciutat, no? on la reindustrialització i la recuperació del teixit industrial doncs, també és molt important a l'hora precisament de mantenir l'ocupació. Si recordeu, el pla de barris va començar per l'Eix Besòs, per territoris com Bonpastor i Baró de Viver, i precisament allà hi ha hagut un abandonament progressiu de l'activitat industrial, que tot i que no és doncs, competència exclusiva, ni molt menys de l'administració municipal, doncs sí que es poden fer plans de reindustrialització per part de l'administració i els veïns ho reclamen doncs, de manera molt concreta, no? Perquè evidentment tenien un barri amb treball, amb feina, i cada cop més l'han anat perdent, no? Un altre eix molt important és el dels drets socials, tot el que deia que estigui lligat a la millora de les condicions de vida, vale? Programes d'atenció social, d'equitat de gènere, perquè no oblidem que en aquests anys, si realment fóssim tots iguals, la crisi ens hauria colpejat de la mateixa manera a homes i a dones, però resulta que els sectors més pobres de la població, entre els quals estaven les dones, doncs són els que s'han empobrit més durant la crisi, no? Doncs precisament en aquí també hem d'actuar. I actuacions de salut pública, molt important. Tots els indicadors de qualitat de vida al final reverteixen en la salut de les persones i la salut comunitària sí que és una competència de l'administració i totes les qüestions de prevenció
i de salut a nivell de CAPs, etc., no? Que puguem treballar de forma comunitària, sí que les hem de desenvolupar des de l'administració. I per últim, els temes d'educació, o sigui, tant de no únicament el programa que és específicament l'escola, que tampoc no és del tot competència nostra, però sí com interacciona l'escola amb el seu entorn i amb la comunitat. Importantíssim precisament per construir, no, doncs, lligams socials entre les escoles i el seu territori. Educació formal i també educació en el lleure. Molt important, no, tot el que es fa en els espais educatius on els joves i on els nens i els joves, no, doncs, continuen la seva formació encara que no sigui un espai d'educació formal, i aquest centre cívic, la Casa Groga, és un molt bon exemple, no, de tasques que s'estan fent en aquest sentit. Hi han coses novedoses, hi han coses que no ho són tant, perquè precisament tampoc no hem d'inventar la sopa d'all. Si hi ha qüestions que estan funcionant i plans i programes, no, que estan funcionant ja a nivell de tota la ciutat, el que necessitem és destinar més recursos perquè es puguin estendre i perquè més persones es puguin beneficiar. I per tot aquest pla, per aquests barris en conjunt, doncs hi hauran actuacions que seran específiques d'un barri o específiques d'un altre, sobretot les que estiguin més lligades a actuacions a medi urbà, no? Que són les que es poden localitzar en un mapa, però hi hauran altres actuacions que seran més conjuntes, no? Doncs, en conjunt hi ha una inversió prevista addicional al que ja s'invertirà en aquests barris de 15 milions d'euros. I això és el que es repartirà en totes les actuacions que es puguin derivar d'aquest pla de barris. Jo passo la paraula a la tècnica i després, doncs, obrim torn de paraules per poder aprofundir més en aquesta qüestió. Hola, bona tarda i bon vespre a tothom. Fa goig veure aquesta sala amb tanta gent, us ho agraïm que hagueu vingut. Jo us explicaré una mica la redacció i l'elaboració i el desplegament del pla de barris. En aquesta diapositiva esteu veient els barris que ja estan definits i que tenen ja un desplegament fet en els estudis de diagnosi, d'objectius i de propostes, amb tres districtes que són: pel districte del sud, que toca amb Sant Martí, doncs veureu que hi ha el Besòs Maresme, aquest ja està en desplegament. Després tenim dos barris que també tenen un únic pla de barris, que està en desplegament, que és el de Bon Pastor i Baró de Viver, val? I aquest està a Sant Andreu, i després a Nou Barris, en aquests moments també està en desplegament la Trinitat Nova, val? I aquest seria l'eix Besòs. Nosaltres ens trobem en aquests moments el que podríem anomenar l'eix muntanya. Ens trobem a la part de la faldilla de Collserola i nosaltres desenvoluparem un pla de barris en el qual són dos barris que tenen una població d'unes 18.500 persones, val, que viuen aquí tocant a la faldilla de la muntanya de Collserola, val? Sant Genís dels Agudells i la Teixonera. És un pla de barris però que té dos barris. Val? Llavors passem a la diapositiva següent. Us explico una mica com es defineix el pla de barris. El pla de barris el que té es defineix en col·laboració, com tal com ha dit la regidora, amb la col·laboració de diferents agents. Quins són aquests agents? Doncs els agents, el pla de barris el veieu aquí en el mig, en aquest cercle que té aquest color vermell, doncs, per parlar o perquè hi hagi consens al mig. I llavors ens trobem que treballem amb diferents agents. Són de l'escala més menuda és l'escala del barri. Aquí treballarem amb les associacions, amb les entitats i amb els veïns i veïnes. Però amb qui més? Amb els tècnics de barri que ja estan treballant en el barri. O treballarem també amb un grup impulsor, que aquest us l'explicaré després, perquè aquest grup impulsor n'heu de formar part tots vosaltres, que és el que està aquí en aquest cercle de color carbassa, amb tres punts negres. Aquest serà un grup impulsor, val? O sigui que el barri és podríem dir que és l'escala de proximitat, és el del dia a dia, és el que vosaltres ens podeu dir quines desigualtats hi ha, quins problemes teniu, val? Aquest és l'escala més baixa. Després trobarem que hem de parlar amb els agents del districte, doncs amb tots aquells que són gerències municipals, podríem dir, tota la que és la mirada dels tècnics de l'Ajuntament,
que treballen en els equipaments del districte d'Horta-Guinardó i que tenen un coneixement molt detallat del que passa a la Teixonera i a Sant Genís dels Agudells. I una altra de les escales importants que no podem perdre de vista és l'escala de mirada de ciutat, no? que permet ubicar Sant Genís dels Agudells en relació amb ell mateix, amb els barris que es troba, amb els barris del voltant i amb el districte i la ciutat. Val? Tot això, tots aquests agents són els que acabarem de definir, perquè ara tot just estem iniciant, estem fent... En aquests moments estem recollint tota la informació que ja hi havia, per tant, no partim de zero, com ha dit la regidora, sinó que partim del PAM, que és el Pla d'Actuació Municipal, partim del PAT, del Pla d'Actuació de Districte, partim del Pla Integral aquest que Sant Genís i la Teixonera no van ser candidats en la Llei de Barris. Tota aquesta informació també partim d'aquells plans de futur que hi havia en els anteriors governs, que anaven del 2010 al 2020. Per tant, partim de molts estudis i moltes diagnosis prèvies que ens estan fornint aquesta diagnosi compartida que hem de fer amb tots vosaltres, val? Amb els ciutadans, amb els veïns i les veïnes. Per tant, això serà un procés que tindrà 4 anys vista o més, en el qual vosaltres treballareu des d'inici creant quins són els objectius que volem aconseguir i quines són les propostes i actuacions que volem fer en aquest territori, que són prioritàries per millorar la qualitat de vida de tots vosaltres. Val? Llavors, per un cantó estem veient tots els agents, que és el que us estic explicant, i per un altre cantó tenim aquests 4 àmbits que ha explicat la regidora, que són els àmbits, l'àmbit urbà, que seria tot el tema de millora dels espais públics i de l'habitatge, això per un cantó. Després tenim tot l'àmbit que és l'àmbit econòmic, que agrupa el conjunt de totes les accions de millora de l'economia, sobretot de les accions respecte a l'ocupació, l'ocupació dels joves, que aquests són els que busquen feina, i també fins a la millora i activació molt important del comerç. I de quin comerç? Doncs el comerç que teniu, que és un comerç de proximitat. Val? Estem estudiant les causes, bueno, etcètera, estem estudiant quins són els eixos comercials del barri i les causes perquè van tancant els comerços i bueno, això és un fet global que a vegades se'ns escapa a tots nosaltres, que és difícil. Després tenim un altre àmbit, que és l'àmbit social, que és el que formem tots nosaltres, intervenen de manera directa totes les persones. No? Pues aquí tenim millora de la convivència entre tots nosaltres, temes de salut, temes de cultura... Això vindria a ser el tercer punt, que és l'àmbit social. I en l'àmbit educatiu, tal com hem dit abans, doncs és l'educació formal, aquella que està reglada, però també tota aquella educació fora de l'horari lectiu i del lleure. Val? Llavors, això, tots aquests àmbits, aquests 4 àmbits, el que revertiran en uns objectius, aquests els objectius més importants, per tirar endavant les propostes amb unes actuacions. Aquestes actuacions tindran un calendari i tindran un pressupost. Val? I això és el que configura aquest desplegament del Pla de Barris. Així a grans trets, Aquest PowerPoint us el podem passar a totes les entitats i associacions del barri perquè el tingueu i el podeu difondre. Nosaltres estem a la vostra disposició per qualsevol tema que sigui de menester que no hagi quedat clar. I ara us explicaré una segona part que serà el calendari. Val? Com aquest és el Pla de Barris, és un Pla de Barris que és una elaboració compartida, val? És una elaboració que la volem fer partícips amb tots vosaltres. Nosaltres ara, en aquests moments que estem en el mes de novembre que hem començat, estem iniciant una d'aquesta diagnosi que té una definició i que té uns objectius. Doncs tot això ho crearem avui mateix, crearem el que diem el grup impulsor. Val? Que són les entitats, les associacions i veïnes i veïns a títol propi que vulguin participar d'aquest grup impulsor. Aquest grup impulsor es reunirà unes 3 vegades l'any o les que es calgui o les que siguin necessàries i tindrà el nombre de persones que nosaltres dèiem entre 10, 12, 15, però si fos necessari que hi hagués més gent que volgués participar, no hi ha cap mena de problema en formar-ne part. Però penseu una cosa,
que el que forma part és des d'aquest inici fins l'elaboració dels objectius, l'elaboració de les propostes, llavors executar-les, que les farem conjuntament, més, i quan un cop s'han executat i fet, aleshores farem una avaluació si aquelles actuacions han revertit a la ciutadania i els objectius que havíem pensat s'han acomplert o no s'han acomplert. Per tant, aquest grup impulsor estarà amb nosaltres, tots formarem part de la mateix, durant 4 anys, aquests que venen, fins al 2020. Val? Llavors, un cop aquest grup impulsor està creat, que avui el crearíem, doncs tindrem una fase 2, que és la que veieu en la diapo, del treball de les propostes. Hem d'entre tots, sobretot vosaltres, treballar amb els tècnics dels diversos departaments de l'Ajuntament, quines són, diríem, les propostes que es volen aconseguir, no? Les accions. I hauríem de tancar aquest document entre gener i febrer del 2017 i fer una presentació pública de tot el que s'ha recollit en aquesta fase de diagnosi compartida, tancant el document, doncs, per poder-lo ja iniciar. O sigui, ara és un moment, diríem, d'estudi, després serà l'elaboració d'aquest estudi a través d'aquestes propostes i accions. Val? I això, aquest grup impulsor, com us deia, té aquest desplegament, i tindrà també, podem crear grups de treball que siguin necessaris, si s'escau, doncs de gent gran, de joves, de mobilitat i accessibilitat, que els crearem per treballar aquests àmbits concrets, eh? I en processos sobretot participatius, vull dir, això en el qual esteu tots convidats a participar-hi. Val? Si voleu més informació, aquí la teniu del Pla de Barris, de forma genèrica, val? I res més, podeu fer totes les preguntes que voleu, que us les contestarem. Gràcies. Només un petit comentari final. Si us fixeu en la part de definició i de treball de les propostes i de tancament del document, és relativament curta. Estem parlant d'ara al febrer. No per res, sinó pel que hem dit al principi, no estem partint de zero. Ja hi ha moltes propostes dels barris que ens heu fet arribar durant molt de temps, ja hi ha moltes necessitats detectades i el que faríem és ordenar específicament aquestes necessitats, i aquesta serà la tasca del grup impulsor per començar a treballar ja a partir d'aquestes necessitats, no? Doncs els diferents projectes. I ara sí, doncs, paraules sobre el tema. Aneu. Hola, buenas tardes. Mi nombre es Raquel Gómez. Llevo viviendo aquí 11 años. En 11 años los problemas siguen siendo los mismos que cuando llegué. Entonces, que el ayuntamiento no sabe cómo está la situación aquí, es que es de risa. Que tengamos que poner como si fuéramos a un colegio, todos de la manita, vamos a decir no sé qué y vamos a organizar no sé qué cosa. Oiga, preocúpense los que son políticos y tienen un sueldo de organizar las cosas, no venir aquí, pegarnos el rollo, porque realmente estoy aburrida de oír bla, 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 bla. Va en serio. O sea, cosas concretas. Hemos conseguido esto, después de 3 años, de 4, de 1, lo que sea. ¿Qué han conseguido? ¿Qué hemos conseguido los vecinos? De momento, bien poco. ¿Qué están haciendo? Un campo de fútbol. Ole, bien, todos los viejitos están muy contentos. Ahí está el tema. ¿Quién está contento con el campo de fútbol? Hacían falta otras muchísimas cosas. El tema de los autobuses. 3/4 de lo mismo. Però és una mica abstracta. Hi ha algun pressupost per Pla de Barris? Perdona, hi ha algun pressupost sí, ja per Pla de Barris? Com es pot... Perdoneu. Qui ho decidirà? Segon. Sí. Estava parlant ella. Jo sí. El que dic és, no entrem a parlar és... d'autobusos, de no sé què, de no sé quantos, però... després hi ha un torn obert, centrem-nos en el Pla de Barris, sí. Sisplau. Suposa que tot això es podria parlar al Pla de Barris, no? Entenc. Esto no va en el Pla de Barris? Sí, és que dins del Pla de Barris, què se suposa que podrem discutir, que volem que facin? Amb quin pressupost? Amb els 15 milions que ens espanten? Perquè són molts diners? Perdona'm,
que vingui la regidora i em digui que 15 milions hi semblen molt, amb les necessitats d'aquest barri, és com una mica ridícul, com estàs dient, que són cents de milions d'euros els que s'han de gastar per tapar la ronda. Que t'espantin 15, sincerament, ho trobo una mica ridícul, perdona, eh? Però què se suposa, quins pressupostos hi haurà? Què es podrà discutir del pla de barri? Tornarem a demanar allò de sempre com sempre? Se'ns farà cas? S'haurà d'aprovar? No s'haurà d'aprovar? Com va això del pla de barri? Que em sembla fantàstic, que impulsin la indústria i tot això, però aquí indústria no n'hi ha cap. Llavors, necessitats bàsiques que no es cobreixen. Això és el que també m'agradaria saber. Bueno, son 15 millones para los dos barrios, ¿no? Sí. Bueno, estamos muy contentos, claro. Hay cosas que ya están súper trabajadas, como es todo lo de urbanismo. Tenéis la lista pasada una vez, otra vez, y hay un trabajo de futuro, plan de futuro, que es... Está súper bien hecho, o sea que urbanísticamente no hace falta mucho tiempo para ponernos de acuerdo. Ahora, socialmente, pues sí, incluso pues será difícil para nosotros no ponernos de acuerdo porque sabemos lo que se necesita. Sabemos que los AVIs necesitan Apache en compañía, que eso necesita un presupuesto. Sabemos que la Gen Jove necesita un punto de reunión para estudiar y para todo eso entrará dentro del plan de barrios. Lo de la industria, pues mira, también podemos hacer producción de ajos, que tenemos mucho campo y hay mucha gente parada y le gusta trabajar. El campo de fútbol, pues hay gente que no lo querrá, pero es que o no lo hacían... O no lo hacían, porque hay 600 niños que se quedaban sin jugar a fútbol. Señora Loquitan, me parece que está usted poco enterada de la vida del barrio. Loquitan, y hemos tenido que tragar con el de abajo. ¿Eh? Claro que sí, pues es lo que estamos luchando, y es lo que estamos luchando, y es lo que estamos pidiendo. O sea, hola. Ei, sí, sí, no entrem en debats. Hem escoltat una intervenció i mitja. Ara ja estem escoltant la intervenció de la... Un segon. Però, sisplau, jo demanaria una mica de respecte de tots. Som molts, per tant, si no ens escoltem els uns als altres, és molt difícil que sapiguem què està dient la Sacri, com després parlarà el senyor que ja l'hem vist. I per tant, una mica de silenci i una mica de respecte, perquè si no és molt difícil de poder seguir. I no entrem... Un segon. Les llamaremos. Després... No. Ara estamos hablando del pla de barris, que és una cosa muy concreta. Bueno. Vale, usted está apuntada y la llamaremos, no se preocupe. Acabo. Que os apuntéis. Os apuntéis para que entre todos... esos 7 millones y pico que nos corresponden, digo yo. Pues ahora han llegado. Ahora hay que empezar a trabajar. ¿Cómo en San Genís, no? A veure, sisplau, no, això no... No, un segundo. Un segundo. ¿Cuánta gente de arriba hay en la asociación de vecinos? Un segundo. A ver, los de arriba y los de abajo. Un segon, sisplau. No donis més micros. A veure, un segon. A veure, per favor. Estem parlant... S'ha fet una exposició sobre una política que s'està fent a nivell de ciutat, que és el Pla de Barris. El Pla de Barris contempla els propers 4 anys inversions a 10 zones prioritàries de la ciutat. Una de les zones que es prioritza amb una inversió de 15 milions d'euros els propers 4 anys extra a tot el que ja va fent de manera ordinària l'Ajuntament és Sant Genís i Teixonera. Aleshores, ara estem parlant d'això molt concretament, però sisplau no entrem en debats entre uns i altres perquè si no es fa difícil de poder seguir la dinàmica. Hi havia un veí allà darrere que demanava la paraula, però sisplau escoltem-lo la resta. Quería decirle dos cosas. ¿Eh? Una, que el barrio este nada más que se limita de la casa groga para abajo. San Genís, para arriba,
no hay nada, ni gastan un duro. Nunca, ningún año. Nos tienen marginados y discriminados totalmente, totalmente. Y pagamos más impuestos que alguno de ahí abajo, por lo menos yo. ¿Eh? Y luego les voy a decir otra cosa. El campo fútbol ese que hay ahí, eso es una vergüenza. Todos los días las luces encendidas, los fines de semana, porque hay señores que hacen barbacoas y bailes hasta las 5 de la mañana. ¿Pero eso qué es? ¿Lo quitan? Cuando, ya veremos a ver. ¿Eso qué es? ¿Quién investiga eso? ¿Quién dirige ese campo? ¿Lo diriges tú? Pues está más dirigido que la guerra civil. Y mira que fue grande. Mira que te lo digo yo. Y el año pasado lo fuiste de vacaciones a Semana Santa y se tiraron 9 días las luces encendidas. Todos los días. Las luces me da igual. Estaban 9 días encendidas las luces. Y luego, cada día, los fines de semana, desde las 7 de la tarde hasta las 12 de la noche, sisplau, encendidas las luces. Sisplau, anem a centrar-nos amb el tema del Pla de Barris, que són propostes pels propers 4 anys. Jo ho dic perquè si Setmana Santa de l'any passat estava el llum encès, ho podem treballar i que no es repeteixi, però no és un tema per tractar amb el Pla de Barris. És que llevamos todos los días que están las luces encendidas. Vale, però este es un tema muy concreto que no entra dentro del Pla de Barris, se puede trabajar aparte. Vale, y yo le digo una cosa, ¿y por qué tienen que hacer ahí barbacoas en un campo de fútbol? Y todos los suramericanos ahí bailando y chincalanteando. Yo insisto que esto no es tema del Pla de Barris, que el Pla de Barris es una inversión en el barrio de los propios próximos 4 años. Pero la luz la pago yo y la pagan todos estos señores. Pues esto, que no le estoy diciendo que no se toque, le digo que ya ha quedado clarísimo. Hi havia una paraula allà darrere, del Pla de Barris, sisplau. Allà. Me gustaría saber si en este Pla de Barris se podría participar presentando proyectos, porque nosotros, hablando de recursos, son 20.000 litros de agua que reclamábamos para hacer huertas, donde genera una economía, donde genera una salud, donde genera unos bienes a nivel social que nosotros nos hemos juntado, una plataforma de huertos indignados en la que están revalorizándose los sitios donde están habiendo huertas urbanas, ¿no? Entonces, me gustaría saber cuándo se pueden entregar, si se puede, algún proyecto, ¿no?, en este sentido. Bueno, yo en el primer lugar lo que quisiera decir es que yo realmente soy, siempre he sido un defensor del barrio. Y por lo tanto, yo lo hago desinteresadamente hacia el barrio. Bien. Entre otras cosas, he visto que el barrio está muy, o sea, la parte de arriba del barrio está muy, muy mal. Hay poca limpieza, hay mucha maleza en los solares que no se ha construido. Y bueno, yo lo que hago son unas propuestas de que en esas aceras, que las aceras son de 40 centímetros, los tendidos de luz vayan subterráneo para que las personas cuando pasemos por esa, si es que se puede llamar calles, que yo decimos calles por decirlo, pues resulta que nos tenemos que tirar a la carretera porque no podemos pasar entre el palo y la pequeña acera. Si alguien duda lo que estoy diciendo, lo podemos comprobar cuando queráis. Bien, entre la calle Canové y la calle Costa Pacheco, la calle Canové a la altura del número 50, con Costa Pacheco, yo creo que ahí lo que se tenía que hacer, como en tantos barrios, por ponerlos de ejemplo, se ha hecho, es una escalera mecánica, porque esa escalera tiene por lo mínimo, pues bueno, no sé los escalones, pero 80, 90 escalones o 100, sí que los tiene. 135. Sí. Mira, no los había contado, pero siempre hay alguna vecina que rectifica la realidad, la realidad de lo que nosotros estamos diciendo. Un segundito. Sí.
esto es Pla de Barris, digamos, no hay ninguna duda, pero la presentación de hoy era una fase previa. Se está explicando cómo trabajaremos. Yo lo que os diría es, mira, entrar en el grupo Impulsor como Orts Indignats o como colectivo, como lo que sea, y será ahí donde entremos al detalle de aceras, calles, propuestas más concretas. Hoy la idea era explicar a grans trets lo que es el Pla de Barris y lo iremos trabajando. Salía el calendario en la diapositiva entre ahora y febrero, pero las propuestas estas tan concretas, primero que ya están recogidas, porque ya nos los habéis dicho y ya está recogido, y que el espacio para trabajarlo será el Grupo Impulsor, que es lo que os decíamos, que si queréis, quien quiera, que ahora nos diga al salir que quiera participar, ahora al final la idea era salir hoy con un inicio, una propuesta de Grupo Impulsor. Vamos a ver una cosa. Yo es que no he terminado. Manolí. A veure. Sisplau. Un segundo. No, por favor, aquí... No, lo que no se puede es estar hablando aquí a gritos, por favor. No, por favor, le pido que no nos pongamos nerviosos, que no grite, que el señor está aquí tapándose la oreja. Tenemos su papel recogido con su intervención, que luego en el torno verde a paraules podrá decir usted lo que quiera y lo que considere. Ahora estamos explicando una propuesta de cómo trabajar un Pla de Barris. Pla de Barris se ha explicado qué es y la propuesta de trabajarlo. Ahora no estamos entrando en si el Pla de Barris tiene que hacer los muros de la zona alta, si tiene que hacer las aceras que decía el vecino o qué. Esto no estamos haciendo esto, estamos explicando en general qué es el Pla de Barris, que si no os gusta también podéis decirlo, y ha quedado clarísimo que lo del Pla de Barris es una vergüenza. Lo que podemos hacer es, si alguien, alguna entidad, algún colectivo, algún vecino o vecina a título individual quiere entrar en el Grupo Impulsor, que lo diga ahora, porque es ahí donde recogeremos todos los programas, propuestas y de això. Nosotros teníamos una primera propuesta, pero sí que queríamos dejarla abierta a que quien quiera se pueda añadir. Nosotros pensábamos en la associació de veïns, en la gent gran que tiene una especial relevancia en Sant Genís, el col·lectiu Agudells, la gente de las petancas y del fútbol, la gente de las AMPAs, si quieren que también puedan, con la línea esta de implicar las escuelas con el entorno, a ver si podríamos hacer que las AMPAs participen, el col·lectiu de gent jove, que a veces cuesta mucho encontrar, ¿no?, a la gent jove en Sant Genís, pero también tendremos que hacer para buscarlos y que puedan decir la suya. Yo ahora apuntaba a la gente dels Horts que salía ahora de Horts Indignats. Entonces, si algún vecino, algún colectivo, alguna entidad o alguien quiere participar, ahora lo que estamos es definiendo esto. Luego, en este grupo impulso de unas 10-15 personas, será donde se trabaje la concreción de esta propuesta y será en febrero donde se exponga públicamente estas propuestas más concretas de actuaciones en el barrio de Sant Genís y la Taxonera para los propios 4 años. Pero a ver, no, pero... Jo, sisplau, no entrem en discussions, no entrem en discussions. És que no t'entenc perquè hi ha un merder bastant important. Sisplau. No, un segon. Sisplau. No, però, segon, el que no pot ser és que cada Consell de Barri acabem amb aquestes bronques i aquestes faltes de respecte entre veïns i veïnes. Jo us demanaria que, sisplau,
que si us plau respectem els tons de paraula, si us plau. Jo no sóc veí del barri, però també sóc persona, per tant una mica de respecte, si us plau, estic parlant jo, estem intentant endreçar un debat que perquè arribi a algun lloc ha de ser com a mínim respectuós amb els altres i per tant, si us plau, mantenim els tons de paraula. Jo he tallat a un veí que estava parlant, que si us plau, la resta callem. Aleshores, Antonio, si és per hablar en genérico del plan de barris y no para entrar en medidas concretas, sigue con tu intervención que te he cortado, pero no para entrar en cosas concretas que os invito a que vengáis al grupo Impulso. Sí, sí, ahora le pujarán. Y estamos de acuerdo en entrar en ese grupo. Yo sí he salido, quizá interrumpiendo un poco, no interrumpiendo, sino haciendo ver ya las necesidades que tiene este barrio. Luego, cuando la cuestión de palabras, la cuestión de los papelitos y tal, ya aclararemos toda la situación, esta. Y lo he hecho porque en la anterior asamblea yo había rellenado mi papelito para hablar y resulta que todo el mundo habló, yo hablo allí, menos Dios. Menos Dios y yo, los dos. La vecina, la presidenta de la Asociación de Vecinos, ya te dijo, Pau, mira lo que qué pasa con este tema, y no contestaste. A eso te lo explicaré ahora en varios, que el papel, sí, que el papel pone varios, ahí te lo voy a explicar. Gracias, pues apuntados. Había una palabra, aquella noia d'allà, em sembla que... Ell primer, doncs ell primer. A ver, esto, el funcionamiento del Consell de Barri es... Hay ciertos temas que se tratan primero, que son, en el caso de hoy había el tema de la ronda, el tema del Pla d'Actuació Municipal y el tema del Pla de Barris. Y luego hay un turno abierto de palabras que es donde ustedes se han apuntado y después, por orden, irán hablando en el orden que se han apuntado. Y una cosa no quita la otra. Ahora estamos hablando del Pla de Barris. Entonces, aquel señor, por favor. Yo vivo aquí... Pallés. Ahí hay 6 o 7 bloques. Yo para ir a mi casa tengo que subir por la calle dándole la vuelta aquí, en la esquina de las Monjas, a 50 metros. Tengo que dar la vuelta por la calle que me vienen los coches que suben desde de abajo en la calle Nazaret, suben para arriba. Y anoche me tuve que subir a una barandilla que pusieron para que no salgan los perros de la Plaza de la Madrona a la calle a cagar, porque no cagaran allí dentro, con todos los respetos de los vecinos. Ahí me tuve que subir a una valla que hay de hierro. Y esa vara de hierro, ¿por qué no la meten más dentro para que podamos pasar por la acera? Perdón. Estas cosas tan concretas... Tenemos un turno abierto de palabras que además, como la gente se ha apuntado, sería injusto que unos hablaran ahora y la gente que se ha apuntado, como estos dos vecinos que ahora decían, se esperen para luego. Ahora estamos hablando del Pla de Barris, con bueno, lo cual, sí, esto sí, concreto lo dejamos para luego. No, el calendario, pero sé que esto es muy obligado. El calendario. Porque no podemos pasar por el pasaje de la Madrona. Vale, pero esto no es del Pla de Barris, vale. Esto es del punto del Torno Verde para ahora. ¿Fuera del barrio? No. Había 3 árboles secos en el pasaje de la Madrona, donde yo tengo que pasar todos los días. Ahora, por favor, estamos hablando del Pla de Barris, que es una cosa muy concreta. Esto lo dejaremos para el turno abierto de palabras. ¿Cuándo? ¿Para cuándo? Al siguiente punto del orden del día. Ahora. Y había una paraula aquí, y aquella noia estava primer. Sobre el Pla de Barris, ¿eh? Si no us haureu de tallar, al final quedaré com un broncas. Hola, bona nit. Bé, només ens volíem afegir l'associació del Senglar Groc al grup impulsor del Pla de Barris. No, però, sisplau, la resta, Juli i companyia. Això, si ens podíem sumar al grup impulsor. Associació al Senglar Groc. Bé, l'Associació del Senglar Groc, que és una cooperativa de famílies d'aquí de Sant Genís que fa prop d'un any que ens trobem aquí a la Casa Groga
per fer consum de fruites i verdures que ens porta un pagès, fruites i verdures ecològiques, i ja està, més. I ara hi havia aquí davant... A ver, yo lo que quería comentar que la gente no es ni arriba ni abajo. Veníamos con tanta demanda porque arriba no se hace absolutamente nada y tenéis que entender que es el deseo de todo el mundo que vemos consejo tras consejo tras consejo que la actuación siempre es la misma, cero. Entonces, es el malestar que tenemos la parte de arriba. Está todo dejado de la mano de Dios. Entonces, claro, cada vez que vienes aquí, vienes con las mismas propuestas, que son reiterativas, que siempre es el mismo tema y que es un año tras año y tras año. Aquí hemos visto pasar un regidor, otro regidor, otro regidor. Y los problemas que hay en la parte de arriba siguen siendo los mismos, pero no de un año, de 40 años. O sea, es que es horroroso. O sea, se han hecho cosas... Mira, hay pequeños detalles de donde juegan niños, higiene y demás, que no se hace absolutamente nada. Desde sanidad, que hablabais de ahí en ese PowerPoint tan bonito, de higiene, salud, si no tenemos. Si tenemos ratas, tenemos serpientes. O sea, son actuaciones que el ayuntamiento tenía que haber hecho hace muchos años y que estamos padeciendo la parte de arriba, que eso implica salubridad, higiene... O sea, son un montón de temas que incluís ahí que no se han tocado en un montón de años. Y es la necesidad y la demanda que tenemos todos. Pero ya no es ni arriba ni abajo, es lo que estamos sufriendo diariamente. O sea, ratas, serpientes, de todo. O sea, y vienes a un consell, y vienes al otro, y por contestación tenemos siempre la misma, algo que se escribe ahí y que se deja ahí. Y que pasa un señor... Pasa el otro, y por respuesta es siempre la misma. O sea, es tan solo eso, no es ni arriba ni abajo, es que pertenecemos al barrio y como pertenecemos al barrio nos queremos sentir integrados dentro de ese barrio, pero con actuaciones que se hagan arriba también. O sea, si nos parece perfecto todo lo que se haga en el barrio, a nosotros, tanto en la parte baja como en la parte alta, nos beneficiamos todos. Porque cuando subimos con nuestros hijos a la parte alta, a una fongroga, que en teoría, a la Font del Roble, que tendría que estar perfecta para que los niños jueguen, para que los niños hagan sus actividades, sus fiestas de cumpleaños, nos encontramos que no hay nada de esto, porque aquello está dejado. Y es la gente de la parte de abajo que sube arriba. No se puede beneficiar. Igual que si yo, que estoy arriba, bajo abajo, me quiero beneficiar de lo que se haga abajo. O sea, no quiero que entendáis que es ni la de arriba ni la de abajo. Pertenecemos al mismo barrio todos. Y como vecinos del mismo barrio, queremos que las actuaciones se hagan por un igual. Y que si abajo se está en condiciones, arriba queremos. Y que si abajo no hay ratas y se limpia, arriba no queremos tener ni ratas y queremos que se limpie. Y que si abajo se ponen plataformas y se adecua para que los vecinos suban y cojan las distintas líneas de autobuses, los de arriba las queremos. Porque hay un final de un autobús y hay una plataforma que hay señoras impedidas que hay que ayudarlas a subir empujándolas el trasero. Entonces esto no es normal, es lo único que pedimos, la parte alta. Y no, porque nos sentimos vecinos igual de la parte de abajo porque pertenecemos a Sant Genís, pero no estamos en ningún momento considerados como vecinos de Sant Genís. O sea, es como algo que queda allí y es lo que no queremos. Es lo único que os pedimos los vecinos que estamos arriba, que las actuaciones que se hagan por un igual, que no sea algo que se plasma ahí, que sean los 4 o 5 vecinos que vienen aquí, que a ver, vienen porque ellos pueden venir, pero que la manifestación es de todos los que vivimos ahí arriba y que se hagan actuaciones que nos beneficien a todos, pero porque en ese beneficio tendrá la parte baja y la parte alta. O sea, es lo único que se os pide. Aunque aquí la gente se pone nerviosa porque están hartos de que cada año, tras año, las reivindicaciones sean las mismas y las actuaciones sean cero. Y que te sientes aquí, oigas muchos planes reflejados ahí, muchos PowerPoints y sea cero. Entonces, siento mucho y disculpo lo que veáis aquí, pero es un malestar que se tiene de muchísimos años, porque las respuestas han sido cero y vosotros lo sabéis. Hola, bona tarda. Em dic Raül i, bueno, demanaré perdó, però m'expressaré en castellà perquè tothom pugui entendre. Va, no, sí, és que són tots els bàsics i vull que tothom m'entengui. A mi m'agradaria apuntar-me al grup Impulsor, ¿vale? Digo, perquè és
creo que es lo más conveniente para poder arreglar el tema, porque todos vamos soltando la nuestra y no veo que vayamos a arreglar mucho. Entonces yo hoy quería hacer algo por el barrio porque tengo 39 años, llevo toda la vida viviendo aquí, amo el barrio como la mayoría de todos los vecinos que estamos aquí y he vivido toda la vida en la parte de arriba del barrio. Y os pido perdón porque no he cogido, ya os digo que me he enterado hace dos días de esta reunión y quería hacer algo por el barrio, entonces no tengo turno de palabra. Por eso os pido perdón y me gustaría expresarme. Y bueno, yo por lo que estoy escuchando ahora últimamente, estamos un poco de acuerdo, ¿no? Que allá arriba, hace unos ocho años, en la Font del Reura, nos hicieron un... Bueno, vinieron un día unos camiones y tiraron en un parquecito que hay al lado, taparon una calle que los vecinos tenían su propio acceso para entrar al edificio. Ahora se tiró toneladas de arena allí, se dejaron unas piedras que cuando estaba recién hecho, oye, los vecinos decían, bueno, ha quedado bonito, pero a día de hoy aquello se ha vallado, aquello no se limpia, aquellas piedras no se ven porque están tapadas por la maleza. Los vecinos que se desplazan a su propio edificio se llenan los pies de barro y no hace falta que llueva, porque simplemente con la humedad que hace ahí arriba, cuando tú caminas por esas arenas, llegas a tu casa con los pies de barro. Y entonces es que, ya que se hizo aquello, que se mantenga un poquito. Y también, referente a las aceras, todos los que tenemos críos, si hemos tenido que subir ahí arriba, habría que vérselo. Porque cuando subes es imposible pasar con un carrito y por la acera. Y, bueno, subir y bajar, sí, claro. Es imposible pasar. Te has de bajar a la carretera para poder pasar con tus críos, ¿vale? Entonces, en la calle Saldas, a la parte de arriba, Cánoves, se hicieron las aceras planas, ¿no?, para facilitar esto. Que en un futuro se podría también plantear, ¿no? Pero, bueno, son pequeñas mejoras que se podían hacer y, bueno, por eso quería apuntarme al Grupo Impulsor para arreglarlo, ¿vale? Gracias. Hola, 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 hola. Hi havia una paraula allà darrere, pot ser? I hi ha alguna més? Perquè tancaríem el torn i passaríem al torn obert on esteu ja tots i totes apuntats per parlar dels diferents temes. Hi havia alguna paraula més sobre el pla de barris, propostes concretes del pla de barris? Vale. Pues fem aquestes dues paraules i passem al torn obert. No se sent ara. Només afegir-me bueno, el que la majoria comenten, especialment que no som la part d'arriba i la part de baix, però dintre de la part de dalt, que diem, sempre es parla de la Font del Roure i de més, potser, però també hi ha la part de la carrer Olban, carrer Sagàs, que està encara sense acabar de fer. Fa 40 anys que es va fer mig carrer i n'hi ha un altre mig que no n'hi ha, que és muntanya, i seguim igual, o sigui, alguns tenen voreres, altres no en tenim ni carrer, més que res perquè formem part també del barri. Gràcies. Bueno, en vista de que perquè es facin les coses s'ha de participar del grup impulsor, jo també vull formar part d'aquest grup impulsor, per veure si així podem cobrir les necessitats de la part de dalt. De totes maneres, m'agradaria saber qui decideix quins són els projectes que realment al final s'acabaran fent, perquè tot això serà un recull d'idees, de propostes, de necessitats, entenc. Com es decidirà qui ho farà? Entenc que llavors ara som els veïns els que hem de fer la feina de buscar i cobrir totes les necessitats i qui ho decidirà? Hem tancat ara el... Bueno, gràcies per les aportacions. Precisament el que es revela d'aquest Consell de Barri i d'altres reunions que fem és que Sant Genís és un barri que no pot esperar més. I precisament perquè no pot esperar més és un dels 16 barris que rebran aquest pla de barris durant aquest mandat. Tenim 73 barris a Barcelona, tots ells
tenen necessitats d'algun tipus. Però si precisament el pla de barris beneficiarà un barri com Sant Genís, és perquè té necessitats històriques que s'han de cobrir amb molta urgència, perquè té precisament indicadors, no?, i condicions de vulnerabilitat que fa molt temps que esperen. A mi m'agradaria, no?, com a ajuntament, que poguéssim tenir un pla de barris per cada barri de la ciutat. Us asseguro que tots els diners trobaríem una forma adequada per gastar-los, però tenim aquests 15 milions a repartir entre els diferents plans, no?, i s'ha de pensar molt bé com fer-ho, perquè hi ha moltes necessitats i no podem concentrar-nos únicament, com dèiem al principi, en les necessitats urbanístiques, que són moltes. Les necessitats socials també hi són. Parlàvem dels àpats de companyia, de tots els grups de joves que cal potenciar, de totes les qüestions relacionades amb el consum responsable, no?, per exemple, que podrà portar, doncs, aquesta cooperativa que s'apunta, o tota la relació amb la natura molt important a Sant Genís a partir dels horts urbans i tots els projectes que poden anar en aquest sentit. Evidentment, quan estem parlant d'un grup impulsor, és en el si d'aquest grup on es decidiran les actuacions entre l'administració i els veïns participants. Per això, precisament, doncs, us convidem a les diferents entitats que ja hi sou presents al territori, perquè sou qui el coneixeu i qui patiu les necessitats diàriament, a poder-vos apuntar en aquest grup, perquè pugueu, doncs, juntament amb tothom, amb tots els veïns, prioritzar les actuacions, perquè 15 milions és un dineral, però segur que se'ns acaba molt ràpid si posem projectes a sobre la taula, amb la qual cosa haurem de buscar la forma de ser molt equitatius amb el repartiment d'aquests diners i que entre tots aquests projectes es puguin cobrir qüestions d'educació, qüestions de salut, qüestions de treball i qüestions de medi urbà. Vale? O sigui, hem d'aconseguir tocar tots els pals i alhora tot el territori. O sigui, quan es parlava de dalt del barri o de baix del barri, doncs jo celebro que us aneu apuntant diferents entitats i veïns. Precisament la garantia de que aquests diners beneficiaran a tots els veïns i beneficiaran el barri en el seu conjunt és que els veïns propis en feu el seguiment. Però això no es pot deixar a un grupet petit de persones. El grup impulsor serà qui tiri del carro i això és una responsabilitat. I per tant, doncs, agraïm a les persones que hi formaran part, però tots els veïns esteu convidats a fer aquest seguiment, perquè per exigir també s'ha de treballar. I aquí hi ha moltes entitats al territori que s'estan guanyant, doncs, la feina. I amb tots els veïns i veïnes, doncs, aconseguirem fer un pla equitatiu, esperem, i que aquests 15 milions es gastin, potser no acontentarem a tothom, segurament, però com a mínim que es gastin de la millor manera possible i de la manera que sigui més útil pel barri. Doncs comencem avui i fins al febrer tenim feina per prioritzar. I ara, doncs, comencem el torn obert de paraules i anem cridant per ordre a totes les persones que us heu apuntat per parlar precisament de temes que no estaven a l'ordre del dia, vale? De temes que no eren d'aquests tres que estàvem parlant. La senyora Lluna Moncosí, sisplau. Bueno, tal com he dit fa un moment, vinc en representació de l'Associació del Senglar Groc, que fa un any que ens vam consolidar aquí al barri de Sant Genís. Volíem agrair a l'Associació de Veïns de Sant Genís d'haver-nos donat suport per poder-nos consolidar i també a la Casa Groga per oferir-nos el seu espai. I bé, ens hem apuntat al grup impulsor del Pla de Barris per donar suport a la creació d'horts i espai de lleure de l'antic camp de futbol. El senyor Francisco Javier Solanas Font, sisplau. Fem unes quantes preguntes seguides i donem resposta a totes elles per grup. Sí, miraré de ser ràpid. Tinc unes quantes preguntes. La primera, per exemple, solars de barri privats o públics. Això és una història que porta molt de temps, sempre està en què s'està mirant, però ja això és arribat al punt que és de no retorn. Per exemple, no fa gaire
en el barri i vaig enviar a l'associació de veïns unes fotografies del que és als jardins del carrer Tiró i també li vaig enviar a la senyora Blasco perquè, o sigui, el jardí del carrer Tiró està en unes condicions deplorables. Un altre que és el, també que afecta als jardins de, del carrer Perea, en què ens trobem en un cas que també és repetitiu, que és la pressió, sobretot en aquests moments, que és a les escales que n'hi ha, que baixen al passeig de la Vall d'Hebron, i el, els jocs infantils, que de 10 i mig, de 10 a 10 i mitja i de 11 a 11 i mitja, la gent de l'IES del Patronat, allò ho invadeix, i per exemple dins el cercle aquell que és dels jocs infantils, moltes vegades si n'hi posen 40 o 50 nois i noies de 18 o 20 anys que després se'n van, han esmorzat, han tirat per terra tot la brutícia i allà es queda la merda. Una altra de les coses que sempre ha passat, que també he reclamat diverses vegades, el semàfor del carrer Arenys, una de les respostes que vaig tindre, que la tinc per escrit, però que a més és mentida. Vull dir, si totes les respostes que es donen per escrit són com aquesta, apaga i vámonos. El semàfor aquest de matí continua durant 17 segons, cada un dels dos semàfors, mar, muntanya, 17 segons el de mar i 16 segons el de muntanya. És impossible passar a travessar el passeig amb un sol... Què passa llavors? Pues una cosa molt senzilla, que llavors la gent quan veu que no passa cap cotxe, creua. I què passa? I com que, sobretot la part del carrer Arenys, que és una, hi ha la rotonda i tot això, jo he vist moltes de les vegades no hi ha més desgràcies perquè Sant Cristòfol es deu estar beneint. Una altra de les qüestions, el mur del camp de futbol. Jo proposo canviar-li el nom a la zona. Jo li proposo, tinc diverses propostes. Una, dir-li la plaça Gaza o Cisjordània, o el mur de les lamentacions, perquè això és, vamos, el mur de la, o el de la vergonya. Val? Jo no sé si algú té la... No ho sé, perquè ho desconec. I em sembla que he anat diverses vegades amb moltes reunions, però allò, com no li pinteu dibuixets o poseu unes pantalles planes o alguna cosa, allò és la tristor total i absoluta. És que... Et veus allà i dic, hòstia, si estic igual que els palestins. Vull dir, em poso de sota el mur i dic, això són com els palestins. Després, una altra qüestió que també era molt important, que és l'aparcament. Hi ha un aparcament que s'ha creat de moto propio, de motos, a la sortida del metro. Quan s'ajunten, i el 90 i més per cent, jo calculo que com a mínim el 90% de les motos són d'empleats del metro, que fan el canvi de... I clar, quan s'ajunten, el canvi de torn d'entrada, que no seran... O sigui, el d'entrada, però els de sortida, que encara no han pogut sortir, s'ajunten allí 30 o 40 motos i allà ni Cristo passa i llavors és campi qui pugui. Una altra qüestió que em sembla que és bastant important, almenys com a usuari que utilitzo el passeig de la Vall d'Hebron, és el passeig de la Vall d'Hebron s'ha convertit amb una gincama de ciclistes i gent que practica el running. Vull dir, aquí es tindrà que fer alguna cosa, perquè no pot ser que moltes vegades, sobretot a la part que correspon a l'entrada principal del Patronat, que és la part més estreta, que vas per la cera i els caps de setmana o molt, a partir de les tardes, quan la gent utilitza, dius, hòstia, aquest tio no se m'ha emportat per davant i jo l'he fotut d'alta baix de miracle. Perquè, vull dir, això és... Alguna forma es tindrà que buscar de regular, i això també fa anys i temps que s'està dient. Vull dir, no sé si es tindrà que agafar una de les dues aceres de la bar de mar, de posar algun tipus de carril, bici o alguna cosa, no ho sé. Però no pot ser que això funcioni tan lliurement com funciona ara, que algun dia hi haurà un disgust i a més hi ha hagut enfrontaments físics amb gent que va a la bicicleta perquè diuen que jo vaig amb la bici aquí perquè em dóna la gana. Després, una altra que és una altra que també va rebre una qüestió per escrit amb resposta, que tampoc me la crec, sobre la poda dels arbres que n'hi ha a Naïm
Avinguda Jordà, que hi ha els jardins. Es va dir, no, si ja l'han podat, cony, aquí al pis, un dels arbres arriba per sobre de la cinquena planta. I per tant, la gent, a part de que es troben amb insectes al sota l'estiu, vull dir que tenen un altre mur, és un mur vegetal, però és un arbre. Vull dir, no poden dir que ja s'ha fet. Com s'ha fet? Vull dir, s'haurà fet, jo què sé, rascar alguna vegada i posar allò de amor te quiero, alguna cosa a la planta, a l'arbre, perquè una altra cosa no crec. I, en principi, si em sembla que no en deixo res més. Vale? Trinidad Edo, sisplau. Bueno, yo quería decir varias cosas que ya las he dicho o las ha dicho alguna persona en mi nombre como 20 veces. Por un lado está la escalera de la calle Cánoves, Costa Pacheco, que ya me parece que se ha dicho que se va a quitar la raíz de una famosa higuera. Bueno, a ver si es verdad. Y yo querría que tomaran nota de que cuando vayan a quitarla, procuren que estemos algún vecino, porque como la quitan cuando ya está podrida la cosa, esa higuera ha hecho unas ramificaciones muy grandes. Va desde que el replano de una escalera está, el replano de una escalera está todo invadido por debajo y se tienen que ir cortando las ramas para poder pasar, hasta que se ha hecho un arreglo de unas cañerías y la raíz estará debajo de donde se ha hecho el arreglo, es decir, que la cosa está un poco complicada por no haberse hecho a su debido tiempo. Luego, todo el entorno aquel está desastroso. El año pasado se limpió un poco, pero está otra vez pues igual, porque solo se hace como el que barre. Luego continúa estando todo igual. La escalera en este momento está toda llena de malas hierbas. Es decir, todo está siempre igual. Así que cada vez hay que venir aquí con la misma historia. Bueno, segundo, yo dije ya la vez pasada, ahora no me sale la palabra, en el consell, el último consell, que a la subida de Cánoves, hay una cuesta importante, como toda la calle Cánoves, pero en la mayoría de la calle Cánoves es muy difícil poner un pasamanos para poderte coger, porque está muy mal y mucho riesgo de caerte. Pero sí se puede hacer desde el inicio de la calle Cánoves hasta el campo de fútbol. Es para que los que somos ya mayores, sobre todo, no nos caigamos y nos rompamos una pierna, porque es muy fácil. Ya lo dije la otra vez y no he visto que hayan tomado ninguna nota ni se me haya dado ninguna comunicación. Tercero. No sé cuántas veces ya he hablado del cableado que hay en las calles. Cánoves, sobre todo, calles Cánoves y calle Saldes. Hay un cableado que es de vergüenza. 30 o 40 cables colgando. Y eso está imposiblemente. Parece, cuando veo alguna cosa de los refugiados, digo, mira, aquí es donde hay cosas como en este barrio, ¿eh? Porque en los demás sitios pocas cosas ves así. Cuarta, ya la vez anterior hablé aquí que se habla tanto o se ha hablado tanto en este consejo de barrio de las necesidades del barrio, de la igualdad de la gente, de la igualdad de oportunidades. Ya comenté, pero tampoco veo que se haya tomado ninguna nota para dar una respuesta, que en este barrio no hay ni una librería, ni un kiosco, ni una biblioteca. Yo
pido que se haga una gran biblioteca. Pido que en algún sitio, ahora eso sí, se crearía un puesto de trabajo, una bibliotecaria o bibliotecario estuviera y sean claros, se pusieran los libros y las cosas necesarias para que la gente pueda ir a leer el periódico. Los niños a leer un cuento, porque no hay ningún sitio aquí donde se pueda comprar un libro de cuentos siquiera. Ni revistas, ni periódicos, ni nada de nada. Por tanto, a mí, y pienso anotarme para el plan que hay propuesto, para hacer lo que pueda, pero yo lo que me parece un tanto irrisorio que las cosas que son tan fáciles de hacer no se hagan. Manuela Bartolomé. Buenas noches. He estado pendiente sobre el plan de barrios y ha habido cosas que desde luego no las acepto y no las comprendo. Precisamente el muro de la calle Saldes y la calle Vives. Cuando la calle Saldes ya tiene un muro hecho, ¿me entiende? Es seguirlo, que los jabalíes cuando tiran no tiren la tierra a la calle Viver. Luego el de la calle Saldes, si también tiene 2 palmos de muro y me dicen que los propietarios, que no los propietarios, pues si hay propietarios allí, que me extraña que los haya, háganselo ustedes hacer a los propietarios si no se los deja hacer el ayuntamiento, porque los de la calle Cánoves por bajo los hemos hecho los vecinos, cada un vecino nuestro muro, pues que los hagan también los de la parte alta. Y el mismo problema había con el muro de la calle Cánoves, que si los dueños, que si no sé qué, y el muro de la calle Cánoves se hizo y no hubo ningún dueño que saliera a protestar. Luego otra cosa, han dicho muchas veces de la limpieza de los terrenos, que lo iban a obligar a los vecinos, que si no se los iban a obligar a limpiar a la calle, los iba a limpiar el ayuntamiento y cobrárselos. ¿Qué pasan con los terrenos que hay en la calle Cánoves que van a Costa Pacheco con el número por bajo del número 94? ¿De quién son esos terrenos que ustedes no han podido obligarlos a limpiarlos? Ni los han limpiado ustedes, ni los han limpiado el dueño. Pesa mucho ese dueño, ¿no? ¿Me entiende? Que no le pueden obligar a limpiar los terrenos, porque yo sé quién es el dueño y he estado hablando con él. ¿Me entiende? Y ahí están los terrenos con los árboles que dan a la calle Cánoves, que se están pudriendo, que las ramas se están rompiendo y caen a la calle Cánoves. Si es que tenemos el barrio de un abandono total, y mientras no se hagan los muros de Viver y Cánoves, y Viver y Saldes, el barrio estará hecho un asco. Lleno de tierra cuando llueve, la que tiran los jabalíes, las piedras en la mitad de la calle, en la calle Saldes y en la calle Viver. Y el barrio no se arreglará y está hecho un asco. Si es la escalera, vienen a la escalera de Costa Pacheco con Elías Payés, vienen a limpiar los limpiadores. Según tengo entendido, pertenece al ayuntamiento. La parte de abajo de la plaza que tiene, antes de empezar los peldaños de la escalera, allí puede haber bolsas de plástico, allí puede haber porquería, el que come, que lo tira. Allí los barrenderos, para ellos no existe aquella plaza. Si es la escalera, mientras aquí no se pide que se limpie, la escalera no se limpia, pues ya vuelve a estar como antes, las zarzas que están tapando y los hierbajos la escalera. Es que es una vergüenza como está el barrio. Aquella plaza, si pertenece al ayuntamiento, de pasos que vienen los barrenderos a limpiar las plazas de la Font del Reulo, ¿por qué no limpian aquella también? Las hojas del chopo, las ramas de los árboles que se rompen. Hombre, por favor,
Sí, donde empieza la escalera de la, que va de la Costa Pacheco a la calle Cánovas. ¿Me entiende? Aquella escalera van los barrios. Ah, es que ni entran, ni entran. Esta mañana, cuando yo salía, cogí 4 bolsas de plástico que había allí, las tiré a la papelera. Si se quitan los zapatos, y los de, es que allí no pisa nadie. Y me parece que pagamos la parte alta bastantes impuestos para que nos tengan un poco mejor acondicionados. Si es la Font del Reuro, las barandas aún no se han puesto. Y según ustedes, ya están puestas. Pues allí no se han puesto. Y la higuera, bueno, ya lo han dicho que la van a arrancar, pero eso lo están diciendo que la van a arrancar hace lo menos 4 años. Y la higuera no se ha arrancado, que sigue estando allí. O sea que se lo pasan todo de unos a otros como las pelotas. Y yo me parece que ya está bien. Que subas en el autobús y te encuentres con la calle Saldes como te la encuentras, con la calle Viver. Han metido la tubería del agua cruzando toda la montaña, aquello, Benchola. Nadie ha dicho nada. Solamente se lo dicen a los del ayuntamiento. ¡Qué casualidad! Y a ver si limpian aquellos terrenos que los árboles se están pudriendo y rompiendo, cayendo sobre la calle. Que ya está bien. Nada más. Miguel Giner, de Ronda de Dalí de Pat y Pam ya has intervenido, pero también tenías apuntado Espaida Genjova. Bueno, nada, quería recordar pues que el barrio le falta un espai de gent jove y que bueno, que la gente se está bueno, ahora agrupando para intentar hacer un grupo de gent jove y sería necesario que en algún sitio, aquí por ejemplo, en la Casa Groga, cuando ya se haga el casal de la gent gran, digamos, se supone que quedarán espacios libres y quizás aquí se podría aprovechar para hacer un, bueno, pues un espacio de, para unirse la gent jove, de estudio, de biblioteca, salón de lectura, para ellos mismos o simplemente para hacer sus cosas. Para que tengáis aquí presente que en la Casa Groga se supone que quedará espacio, a ver si lo podéis tirar adelante cuanto antes. Ya está. Yolanda Torres Alonso, sobre Font del Roure, como ya se han dicho muchas cosas de Font del Roure, no, pero coméntalo igualmente, pero si es sobre todo para decir alguna cosa distinta. No hay mucho más de lo que haya comentado antes. Lo único, a ver, lo único que sí que insistiría es que aquella zona... A ver, alguna solución se la de dar. Primero, porque es un riesgo. Hay unos árboles que han crecido como la selva africana. Se junta los de la calle Cánovas con los de la que se plantaron en su día en la Font del Roure. Allí no se ha hecho actuación ninguna. Y eso, hay viviendas habitadas que aquello, el día que prenda una chispa, ardemos como bonzos. Porque aquello es, vamos, es que no se puede. Es que lo de un lado se junta con el otro. Y luego aquello es un nido de ratas. ¿Por qué? Pues porque aquello está dejado, no está limpio, no está hecho nada. Yo este verano tuve que llamar al 010 porque eran conejos, no ratas, conejos, ¿vale? Vino el 010 y se echó las manos a la cabeza. El del ayuntamiento me mandaron a uno de plagas y de ratización y se echó la chica la mano a la cabeza y dice, es que aquí no puedo poner absolutamente ni trampas, ni puedo poner nada ni nada. O sea, es que se asombraban de cómo estaba aquello. Hay muchos terrenos que tienen los propietarios, incluso están viviendo en ellos, que están sin limpiar, que están hasta con las clavegueras, que las tienen no acondicionadas y allí aquello es, vamos, un nido de gérmenes y de porquería y de todo. Luego es lo mismo que los escalones, de acuerdo que habrá un plan de actuación y se podrá hacer. Hay unos escalones que se pusieron en un día con unas maderas para bajar desde este merendero hasta acceder a donde está la parada del autobús. Aquello a la que llueve, esas maderas están podridas. Aquello se resbala uno, o sea, ha habido quien se ha resbalado, la suerte es que no hemos hecho ninguna denuncia ni se ha partido la crisma, pero no hay que llegar a eso. O sea, yo creo que se puede dar una solución. Están esas maderas puestas hace 19 años.
unos maderas que están ahí atravesadas, puestas, haciendo los escalones. Por mucho que se quiera con ser entorno y hacerlo lo más natural posible, creo que hay que potenciar la seguridad, porque suben y bajan niños. Y, a ver, allí no se ha hecho absolutamente nada. Hay una caseta que es un columpio que se pueden montar los niños a jugar, que allí no va nadie porque, señores, se clavan astillas y tenemos que ir a sacar las astillas de los niños porque no se pueden subir a jugar a una caseta que hay de madera. Y bueno, no está ni cerrado el recinto, aquello está lleno de cagadas, porque entre otras cosas este barrio tiene un problema. No sé si es que no hay pipicans o que la cultura que tenemos la gente es de que tenemos animales, que los pobres no tienen culpas, pero que se dedican a cagar y el propietario le parece perfecto que caguen lo mismo en un parque donde juega un niño, en una acera donde caminamos la gente y como eso 50.000 cosas. Entonces enfrentarte a esas personas encima puedes acabar pues, de cualquier manera. Y bueno, como eso, pues un poco todo. A ver, es una dejadez que hay las aceras, toda la parte de arriba, no la arriba, toda la calle Cánoves, de estos terrenos que están sin limpiar, pues no puedes ir por la acera porque los asbergés es que te enganchas, o sea, te tienes que bajar de una acera para poder andar, con el riesgo de que son aceras estrechas, calles que no son amplias porque no hay, aquí no se ha hecho ninguna alineación y las calles están por donde pasó el burro y allí se hizo la calle. ¿Qué pasa? Que claro, te tienes que bajar, no puedes pasar con un carrito de niños, no puedes acceder a nada. Y esto es algo que se ha pedido durante muchísimos años y que todos ustedes, desde hay quien era muy joven cuando empezó y lo vio, y sigue siendo más mayor ahora y lo ha visto igual. Y no ha visto ningún cambio. Entonces, lo único que se pide es un poquito, pues eso, que esperemos que en esos millones que se han de dar al barrio se puedan ejecutar una serie de mejoras mínimas, como mínimo adecentar un poco y dar un poco de calidad a la gente que vivimos. Es lo que pedimos. Sí, muchas gracias. Ahora, Elena Mateo. Quería preguntar cómo está la conexión de como Mau por la calle Nínive. A ver, ¿en qué punto estamos? Porque bueno, eso es muy importante de cara a abrir el barrio. A ver, el tema de los excrementos, que lo ha comentado esta señora hace un momento, es una vergüenza. Vamos sorteando los excrementos, o sea, están las ceras plagadas. Sí, yo ahora hablo de abajo, porque yo por arriba normalmente puedo subir un día puntual. Estoy hablando de la parte de abajo. Estoy hablando de Avenida Jordán, de la calle Naim, de la calle Lladoner, de todo. Está todo hecho un asco. Me parece que han venido agentes cívicos, yo no los he visto, pero parece que sí que han estado. Pues me parece que desde que han estado ha empeorado todo más. O sea, me parece que se tiene que hacer alguna medida disuasoria porque esto va cada día a más. O sea, tienes el comercio y te se hacen allí en la misma puerta. Como no te des cuenta, pues allí sales y el que entra te lo entra para adentro. O sea, y como te enfrentes a ellos, vamos, es que te ponen que para qué pagan impuestos. Debe ser que los que pagamos impuestos también no tenemos derechos. O sea, hay gente que tiene derecho y los otros que pagamos no tenemos ningún derecho, simplemente a ir pisando todo lo que nos encontramos por las aceras, ¿no? A ver, es otro tema. Tenemos plazas de minusválidos que o bien la persona se ha ido o han fallecido y bueno, las plazas de minusválidos continúan estando ahí. Aquí hay un problema. Los vecinos que saben que esa persona ha fallecido aparca el coche. Como la matrícula no coincide, pues viene Guardia Urbana y se lleva el coche. Quiero decir que ya Guardia Urbana ha pasado la información de matrículas y todo esto, pero espero que como ahora tenemos un problema de aparcamiento bastante serio, porque tenemos 3 obras en el barrio, pues bueno, que se solucione lo antes posible. O sea, Guardia Urbana ya ha pasado la información, que ellos la tienen. A ver, en la calle Saldes, en el número 11, pues hay es de propiedad privada y me parece que a esta persona ya se le ha puesto algún expediente, o sea, ya se le ha sancionado con algo.
Pero se ha corrido toda la tierra que pertenece a su terreno y está en la acera, con lo cual la acera es prácticamente impracticable. Y bueno, encima de que son ceras estrechas, pues bueno, la gente se tiene que bajar porque bueno, está toda la vegetación, la tierra, es Saldes 11. O el 9, es que a mí me lo ha dicho la vecina de al lado, o sea, sí, es la zona aquella, sí. A ver, me parece que... A ver, otra cosa. No sé si tenéis información que la semana pasada tuvimos un incendio importante en el barrio. Entonces yo quería saber si vosotros... Esta persona era violenta, me refiero a que era violenta. Ya había tenido episodios violentos con su madre y con otras personas. ¿No se le había hecho un seguimiento a esta persona? Porque bueno... Pasó lo que pasó, pero podía haber sido, vamos, podía haber volado todo el edificio, ¿no? Porque si pilla alguna bombona de butano o cualquier cosa, o el gas o un escape de gas, entonces, bueno, si había conocimiento de que esta persona ya era violenta y ya había protagonizado algún episodio así. No de las que has dicho que eso, sino la plataforma que hay de autobús en Avenida Jordán, a la altura de Avenida Jordán número 12, que habíamos pedido que se cambiara la parte de abajo, simplemente es cambiar la parte de abajo arriba, porque así el autobús podría tomar la curva mejor y acercaría el autobús a la plataforma. No se quedaría el autobús separado con el peligro que comporta, bueno, que se te puede quedar el pie ahí, bueno... Y creo que ya está. Pues ya está, pues nada más. Raquel Gaspar Gómez. Bueno, són varios punts, és bastant reincident el tema del carrer Saldes, que no hi ha voreres i els trossos on hi ha vorera hi ha pals, amb tots els cables que aquest estiu ja van caure perquè va passar un camió, o sigui, amb el perill que comporta tot el tema del cablejat. Al carrer Sagàs s'estan ara fent obres, bueno, fins a la meitat, perquè no sé... Hola? Algú m'escolta? Vale, és que com aneu parlant, dius... Vale. Al carrer Sagàs s'estan fent obres per soterrar cables, però, com deia abans la senyora, només fins a cert tram del carrer Sagàs, que també tenen tot el mur de contenció. Vale. Pues, estan allà soterrant, el carrer Saldes no existeix. El tema de que són propietat privada el tros de davant del carrer Saldes que no es pot fer el mur, allà cada any l'Ajuntament fa la neteja dels terrenys. Entenc que les neteges es fan a les zones públiques. No sé quin propietari diu vostè que hi ha allà, quan se suposa que tot allò és públic perquè cada any fan la neteja de tota la zona davant de les aigües. Si el propietari són les aigües, em sembla una mica, no sé, cada vegada que plou es cauen les roques, cada vegada que passen porcs senglars també cau pedra. És un carrer que són dues direccions, no hi ha voreres, a més hi ha una filera de cotxes aparcats i passa el bus del barri. No sé, podria mirar una miqueta més, perquè ja et dic, el carrer, la continuació està fet al mur de contenció per l'Ajuntament, però a la que entra el carrer Saldes, allà ja no toca res. Tampoc s'està fent el soterrament de línies, que sí que s'estan fent al tros de carrer de dalt. No entenem tampoc per què en un tros de carrer sí que es fan aquest tipus d'accions i els altres no, quan no hi ha ni voreres practicables. Ens agradaria també tenir una mica d'idea. Si això també ens hem d'esperar el pla de barri, demanar-ho, discutir-ho, o si l'Ajuntament pensa fer alguna cosa per si mateix. Merci. Charo Martínez. No? Ha marxat? Doncs... Bueno, parlava de barreres arquitectòniques al carrer, que de fet doncs, en aquest barri hi ha unes quantes. Fem la darrera per aquest... Bueno, com que no hi ha hagut una, fem un parell més. Oriol Talavera? També s'ha marxat. Vale. Era el tema de l'aigua. Doncs, ah, vale, sí. Ha comentat el tema de l'aigua i els 20.000 litres al dia allà dalt del camp de futbol, a Can Soler. Manel, perdoneu però no entenc la lletra.
Manuel, Mas, Mas i Blanca, pot ser? Mari Blanca. Hola, muy buenas. Ya, yo vivo en el barrio de arriba y el problema que tenemos fundamentalmente es que es un barrio que es difícil la orografía del terreno y entonces pues está lleno de coches. Entonces, si queremos abordar el problema de una manera seria, no con hechos consumados, porque todo lo que estoy viendo en el barrio son hechos consumados, ya los enumeraré, pues hace falta que se hagan parkings en condiciones. Y en la calle, la avenida Elías Ibáñez, que tiene una anchura de unos 5 metros, no tiene más la calzada, pues entre el 14 y el 16 hay un buen espacio para hacer un parking que llegue hasta la calle Canovelles, ¿eh? Y que se entre por abajo y se pueda salir por arriba o viceversa, ¿sabes? Y ese sería un tema. El siguiente es que hay algunos solares, como en la calle que yo vivo, que es una calle peatonal, tiene dos direcciones, no está enumerada que es peatonal, ¿sabes? Dos direcciones y además permiten estacionar el ayuntamiento. Y llamas a la patrulla, porque a lo mejor no puedes entrar al parking, porque yo tengo parking. Y resulta que me tengo que llevar todos los coches. Y a la salida de la calle Baldomero Girona con Saldes, sale la calle en diagonal. Y para girar nos ha puesto el ayuntamiento una farola y nos tenemos que ir a la parte contraria sin haber visibilidad, porque la calle hace así, la calle Saldes, ¿sabes? Y en fin, este sería un tema. Si se quiere abordar, porque el ayuntamiento, hay una vecina que está impedida, y ha pedido que se le reserve esa. Y el ayuntamiento le ha contestado que no lo puede hacer porque la calle es peatonal. Si es peatonal, los solares que hay detrás del cementerio, están todos los solares están para criar ratas, porque tienen animales de corral. Y a la noche, si sales y miras un poco, pues las ves por allí que te hacen compañía, ¿sabes? Entonces, a ver si ustedes, que son del distrito, se dan una vuelta por el barrio, yo los acompañaré, aunque tengo aquí el bastón, ¿sabes? Los acompañaré para que conozcan el barrio, ¿sabes? Porque yo estoy harto ya, porque he estado en los movimientos asociativos muchos años, muchísimos años, ¿eh? Y lo que estoy viendo son hechos consumados. El otro día me encontré con el señor Suñer, que fui a ver el muro de la vergüenza, ese muro que han hecho ustedes, que no sé cómo es posible que los vecinos hayan aceptado, delante de su casa, meterles un muro de 6 u 8 metros, ¿sabes? Y el murito tiene 100 y pico de metros, ¿sabes? Casi nada. Se va alargando. Después hemos visto como Campiteu, que era parque, pues se ha cambiado y se llevaron toda la arboleda que había, ¿sabes? La echaron al suelo y nos han metido eso tan bonito que hay ahí. Pero lo que más me preocupa es que el tripartito que estaba por los socialistas, comunistas y supongo que Esquerra Republicana, pues resulta que 82 hectáreas que se compraron aquí en la vaguada de la Font del Bacallà, lo declararon
verde urbano. Y los que estábamos en contra, al final tuvimos que decir, ahí os quedáis, que me voy a mi casa, que ya hace años. Y ahí el ayuntamiento restauró una masía y la tiene el ayuntamiento alquilada a la señora Inma Mayol, ¿sabes? Y ya está bien, a ver si que es pública, a ver si se hace un uso totalmente normal, que la puedan utilizar los vecinos y no una aprovechada, ¿vale? En fin. Sí, el ayuntamiento pretende continuar con el verde urbano, pues que no lo diga, porque ahora tienen mayoría para esos desaguisados, porque a este paso llegaremos. Son 82 hectáreas, ¿eh? Son 82, que se compraron en el año 77, ¿sabes? Así llegaremos al Tibidabo y al final nos quedaremos sin parque. Nada más. Merci. Fem la darrera, quedaran més o menys les mateixes pel següent torn. Encarna Fernández. Vinga. Bueno, yo creo que es más de lo mismo, porque estamos todos quejándonos de lo mismo. Llevamos muchísimos años aquí y nada, aquí no se consigue nada. Se ve que aquí el presupuesto no llega, pero nada, ¿eh? Yo lo de la, yo como le digo yo, que no se le puede llamar parque, al parque de la mina, eso es una pena. Eso es una pena. El parque de la mina, que eso ni parque ni es nada, solamente está para los perros. Y hay personas mayores que ahora últimamente se suben allá arriba y se tienen que quedar en la parada del autobús, porque arriba no pueden llegar, entre los mosquitos y la chapuza que han hecho, porque eso es una chapuza, en vez de hacer las cosas bien hechas, ya que hacen poquito, que lo hagan bien. Y también quiero preguntar, si una rama cae a un coche, ¿qué pasa? ¿Qué hacemos? Porque quejas hay, como no limpian las calles, o sea, las zonas, ¿qué hacemos si se cae una rama en un coche? ¿A dónde llamamos? ¿Nos quejamos? ¿Quién lo paga eso después? Porque quejas hay. Claro, están a punto de caerse en los coches que están aparcados allí. A ver, que me digan lo que podemos hacer, porque... Más cosas ya no, o sea, quejarnos nos quejamos, pero si venimos siempre es lo mismo. Y lo poquito que hacen, lo hacen de aquella manera. Sí, vinga, doncs queden unes quantes. Donem resposta a totes aquestes primeres preguntes. I seguim al següent torn. Si de cas, comença tu amb les accions que hem fet a Font del Roure i les que queden per fer per tota la zona i els murs i l'escala, etc, que és una qüestió molt, molt comentada. Per ordre una mica de les intervencions que heu fet, en referència a la petició que fèieu al Sangla Groc, que queda recollida evidentment pel foro, diguem-ne, del Pla de Barris. Després, el senyor Solanes, tenim fet un llistat de solars privats dins el barri, això ho agafarem i ho enviarem a través de l'Associació de Veïns perquè us ho facin arribar. Algun tema més que heu tret? Sobre els jardins de Perea i Tir, precisament hem tingut la setmana passada una comissió de seguiment amb els veïns afectats per la zona amb motiu de les obres del camp de futbol de Sant Genís, i també estem projectant intervenir per arranjar aquell espai com a jardí, per també incloure-ho com a possible projecte dins dels nous recursos que tindríem amb el Pla de Barris. Sobre la semaforització del carrer Arenys, prenem nota i revisarem a mobilitat la temporització que té aquest semàfor.
El mur del camp de futbol. Com he dit, la setmana passada vam tenir comissió de seguiment amb l'associació de veïns i també els veïns afectats per la zona. Vam explicar com evolucionava l'obra. Evidentment, avui això es veu un mur molt potent de 8 metres d'alçada que està construït, però hem explicat als veïns que tindrà una intervenció posterior, que l'estem preparant, per diguem-ne omplir de verd tot aquest mur, per minimitzar una mica la contundència que té ara el mur. De manera que inclús quan es plantin les enredaderes, diguem-ne, per dir-ho així en senzill, ja inclús es plantaran ja construïdes... Perdona, no deixeu de treure la vista als mans, veïns que... Bueno, acabo d'explicar... Aleshores, vam... No, un segon, sisplau. No. Hem escoltat totes les preguntes. No, però tu dic perquè ho esteu dient. No, un segon. Estan en contra i haveu fet el muro sense... Estem parlant... Perdoni, senyora, és que hi ha molta gent que encara no ha parlat i ha demanat paraula. No, no parli vostè abans, que ara estem donant resposta a qüestions que han sortit. Sisplau. Perdoni. Disculpi, si no ens deixa respondre, no podrem donar la resposta que han demanat els veïns. Continua, Eduard, sisplau. Estem fent seguiment d'aquestes obres amb els veïns, com deia. Hem informat del tractament que tindrà el mur. En el moment que s'incloguin a aquest verd, diguem-ne, inclús es posarà ja d'entrada amb una alçada de 5 metres, és a dir, a curt termini aquell mur quedarà tot, diguem-ne, preservat amb aquest verd per minimitzar el seu possible impacte. Això és un tema que també estem treballant amb els propis veïns afectats. En referència a la qüestió de les motos a la sortida del metro a Perea, també ho revisarem amb els nostres serveis per diguem-ne, regular aquesta situació. La senyora Edo, i ja ho enganxo amb Font del Roure. A veure, Font del Roure hem anat fent alguna petita intervenció perquè ja és un tema que heu tret anteriors consells de barri, però s'ha analitzat més a fons. Evidentment, estem totalment d'acord que cal una intervenció de posta al dia general d'aquell indret i en aquest sentit també ens agradaria també proposar-ho com a possible actuació dins de Pla de Barris per fer un projecte en aquest sentit. Un projecte que inclús pugui incloure aquestes escales de connexió també amb Cànovas i Costa Pacheco. També inclús estem detectant no només qüestions de verds que han sortit aquí que s'haurien de posar al dia o de l'àrea de jocs infantils, sinó que inclús els murs que estan aguantant terres per darrere de la Font del Roure, que a més pertanyen a solars privats, veure com intervenir per també poder-los arranjar i arreglar tota aquesta zona. En la qüestió del passamanos en la calle Cánovas a l'inici, a veure, este és un espai de plataforma única, y tenemos plataformas únicas como protocolo municipal, tenemos prohibido poner barandas, digamos. Miraremos a ver cómo podemos hacer alguna solución de poder poner un pasamanos que podamos un poco saltarnos entre nosotros esta normativa, pero en plataforma única por ahora no lo tenemos permitido. A nivel del cableado que comentaba, esto lo hemos trasladado a nuestras oficinas centrales, digamos, que trabajan estos temas con las compañías de suministros y están en ello. Todavía no tenemos respuesta y es un tema que tenemos pendiente. Home, sobre el referent a la biblioteca, jo crec que ja ho hem comentat en algun altre consell de barri, biblioteca estrictamente en el barrio por plan de bibliotecas no se podría hacer, digamos, no estaría contemplado. El que podem treballar és dins dels equipaments existentes o el centro cívico o en algun punt veure si podem habilitar sala de lectura. Manuela Bartolomé, la higuera, sí, perdona, la higuera la vamos a quitar, lo que pasa es que esta higuera tiene una raíz... ¿Cómo? Ah, bueno, lo he explicado al principio del Consell de Barri. ¿Lo vuelvo a repetir o...? A ver, la higuera, vamos a intervenir de aquí pocos días en ella en el sentido de que se va a cortar, se va a cortar la higuera, no se va a sacar la raíz, porque la raíz es tan potente que desmontaríamos una buena... Acabo de explicarlo, por favor. He comentado que esta higuera, vamos a cortarla. Primero, también que está ubicada en una zona de espacio privado, la escalera evidentemente sí que es pública, pero como afecta a la escalera, vamos a intervenir, la vamos a cortar y no se puede arrancar todo lo que es
la raíz, porque como muy bien se habéis explicado, ha crecido con una magnitud que sacar esa raíz tendríamos que reponer prácticamente la escalera. Entonces, el tratamiento que nos aconsejan y que vamos a hacer con parques y jardines es cortar la higuera y se va a inyectar un tratamiento para que impida el futuro crecimiento de la higuera. Esto hasta que más adelante, como acabo de explicar, si abordamos en plan de Barris arreglar toda la zona de Fonda del Roura y también poder renovar estas escaleras, acabarlo de renovar todo. Pero de manera urgente, la intervención sería esta en cuestión de unos días. No. Cuando digo, hicimos una poda, pero cuando... Bueno, esta es la intervención que vamos a acabar de hacer para acabarlo de cortar y evitar que siga creciendo. Después, Manuela, son temas que ya he comentado también de Font del Roura. A ver, sobre el famoso tema de los muros. El tema de los muros, hemos estado unas semanas, yo diré casi un par de meses, solucionándolo, intentándolo solucionar por la vía negociada con los privados, que es más ágil que la nuestra, abriendo un expediente administrativo y obligándoles por la fuerza que lo hagan y si no lo hacen, entrar nosotros a hacerlo. Esta es otra vía que pondremos en marcha. Pero hasta hace muy poco la vía de poderlo hacer de una manera pactada e inmediata no ha salido. Se puede hacer porque seguiremos negociando para hacer intercambios de propiedades, pero esto será lento. Lo que haremos es poner en marcha estos expedientes para obligarles legalmente a que lo hagan los privados, que no lo van a hacer, y en ese caso intervenir nosotros. Pero no lo hemos podido comunicar hasta hoy porque estas son conversaciones que hemos tenido hasta hace 2 semanas y no hemos podido tirar por la otra vía. Estábamos negociándolo y estábamos haciendo... Miguel, sobre el espacio de Gent Jove, lo recogemos y lo estudiamos con los servicios personales, si podemos coordinar algo aquí mismo. Había otra intervención sobre Font del Roura, pero ya la hemos comentado. La señora Mateo, sobre las plataformas de autobuses, lo hemos informado antes. La cuestión del muro va en la línea de lo que hemos comentado hasta hace un momento. La cuestión de perros, efectivamente, este verano hem fet tota una campanya de convivència atacant molt aquesta problemàtica. Hem distribuït no sé quantes bossetes aquestes per recollir les caques i inclús ens hem inventat una mena d'ampolla pels que tenen gossos per també tirar aigua, llençar aigua, diguem-ne, quan fan pipí per fer-ho tot més higiènic. Això hem distribuït com 3.000 botelles i no recordo, però... La conexión con Montbau, la calle de Nínive. Este es un proyecto que sabéis también que estamos confeccionando. Es otro que propondríamos incluirlo con los nuevos recursos del Pla de Barrios. Sí que llegará, que hay bastante. Llegará. En referència a la plaça de discapacitats, treballarem amb mobilitat la gestió de les baixes per tenir-lo... I sobre la plataforma Avinguda Jordà 12, sí que ho hem traslladat a TMB i estem pendents del seu posicionament. Ho estàvem mirant, aquesta. A nivell de saldes, les voreres, la muntanya, el cableado... A ver, esto solo se puede solucionar con una urbanización nueva de la calle. Esto pasa también por ponerlo en lista, a ver si nos puede entrar en plan de barrio. Hoy no hay recursos, pero con los nuevos recursos que pueden venir, es una opción. La tendríamos que trabajar por esta línea. Si se ha limpiado en alguna ocasión es porque hemos intervenido por urgencia a nivel de desbrozada, de verde, etcétera, pero no... I ja està. Bueno, hi ha una veïna que no hi era, aquest tampoc. Temes sí, concretos del senyor Mariblanca, el tema d'aparcamientos lo miraremos en este emplazamiento que nos dice, las posibilidades que pueden haber. También miraremos de seguir qué pasa con los estacionamientos en Baldomer, Girona.
Can Soler, que ha salit en alguna altra ocasió. Com he comentat al principi, estem preparant el plec de la nova gestió. En aquest plec estem contemplant que el districte tingui llibertat per treballar a nivell veïnal també a l'ús, diguem-ne, de l'equipament mentre es gestiona l'ús que també pugui tenir, però que en una part pugui ser compartit per entitats del barri o entitats ja existents. Això ho estem vigilant així. I pràcticament ja està, per el fons del roure. Rama del cotxe, si se cae una rama del cotxe en un capot d'un cotxe, lo que tenéis que hacer es reclamar al ayuntamiento. Tenemos una compañía aseguradora, si son daños que se han provocado, estos se pagan y se... Sí. Hola. No, per comentar alguns temes concrets per afegir al sí, pues 10 o 12 palabras. Queden 10 palabras. No, a ver. Estamos intentando hablar con el micro. Estamos dando las palabras por orden. Estamos dando las palabras por orden. A ver. No les dejamos para el último. Pero por favor, es el funcionamiento que tenemos es que ustedes se apuntan en una hoja y nosotros les vamos llamando por orden. Por favor, siéntense. El orden es estricto de entrada. Ahora, si nos dejan acabar de responder, seguimos dando palabras. No, bueno. lo que no se puede tolerar es estar aquí a gritos. Aquí lo que estamos haciendo es dar respuestas en orden estricto de entrada de las hojas. Así que si ustedes se quieren esperar, se esperan y les llamaremos. Y si no, luego daremos un turno abierto. Pero quedarse aquí a gritos y sin dejar hablar al resto, por favor, yo pediría que no pasara. Mira. Vamos a dar más respuestas y luego abrimos el siguiente turno con el resto de gente. De fet, com hi ha pressa, obrim el següent torn i si de cas dono alguna resposta al final. Ostres, doncs aquest no ho entenc, eh? Vol parlar del carrer Cànoves? Sí, viu al carrer Cànoves número 1, això sí que ho entenc, però el nom no. Doncs, bueno, doncs era el número 13. Doncs aquí estem... Vale. Doncs aquí estem donant ordre per, o sigui, paraula per ordre rigorós d'entrada. Sacri, que tu ja s'habla mucho, si acaso habla poquit... Sí? Accedes la palabra completa. Muchas gracias. Ah, que hablarás menos. Vale, te dejo para el final. De acuerdo. Enrique Pena? Perea. ¿Ve cómo ya le tocaba? Pues ya. Cazorla. Pues vamos a ver. Que aquí... Yo ya no sé si intervení o no intervení. A ver, póngase el micro aquí. Enrique, señor Enrique. Aquí, así. Para cuatro personas que quedamos aquí, ya no vale la pena intervenir. Esto hay que tenerlo claro. Es una observación. Estáis hablando del dinero que hay para el barrio, de la Toxonera y de San Genís. Pero San Genís, la parte alta, necesita mucho dinero. Y eso es lo que lo va a ver. Yo voy a empezar a hablar por la calle Sardés. La calle Sardés es una calle entre los jabalines y las aguas que caen, las tierras, las piedras se vienen abajo y eso no hay forma de que lo arreglen. Después seguimos para arriba y vamos a la entrada de donde termina. Cuando termina la calle Sardés, empieza calle Zagá y calle Urbán. Hay una Y que la han abierto toda. Toda la calle está abierta. La de Zagá un poco, la de Sardés otro poco, y toda la calle, o casi toda la calle, hasta el número, desde el número 1
hasta el número 18 está todo abierto. ¿Dónde aparcan la gente los coches? ¿Los tienen que llevar a casa? ¿Los tienen que poner en los tejados? Porque no hay sitio donde aparcar. Yo he corrido Barcelona de punta a punta. Desde Espluga hasta La Verneda. No he visto nunca un barrio como este. Que se abran calles, tres o cuatro calles a la vez. Nunca lo he visto. ¿Y aquí por qué se tiene que hacer eso? No se puede hacer eso. También es razonable que se haga una y luego se haga la otra y luego la otra, pero no todos a la vez, porque está todo abierto y la gente donde ponen los coches. Es que no ve nadie al barrio. Yo hace ya, yo qué sé, el tiempo que no supeo venir al barrio. Hay que venir al barrio y ver cómo está el asunto. ¿Qué es lo que pasa? Venir de Lieja y Payé hay un solar que le llamábamos el del muerto, y usted lo sabe muy bien porque yo le llevé al sitio. Y ahí no se hace nada. Y ahí un señor Carlos, que era aquel entonces presidente de la Asociación de Vecinos, pues se liaron a poner rocas ahí, a poner rocas y a hacer bancales, y de qué valió eso. Un cartel puesto allí tres o cuatro veces y al final tuvieron que quitarlo. Nunca han hecho nada ahí. Ahí cabe un montón de coches. Y seguimos para arriba un poco y dicen que no. Pero aquello es del ayuntamiento, porque aquello era una placita que hay con columpio para que los críos se columpiara. Y ahí otro, ese terreno también vale para aparcar coches. ¿Por qué no se utiliza? Se tiene que utilizar. Lo estoy diciendo, donde Canovelle, donde empieza la escalera. Donde empieza la escalera, a la izquierda de la escalera, está el solar ese. Ese solar, ese se puede aprovechar para meter coches ahí. Y no tener los coches en lo alto de los tejados. Porque, y seguimos la calle urbana, y esto pertenece a urbanismo, por eso lo digo, cuando llegamos al número 70 de la calle urbana, enlaza con la calle Avenida de Díaz y Payés, número 65-69, y engancha con la calle Vive. Eso, la calle, ¿sabe cómo está esa calle? No sé si la habéis visto, está así. ¿Qué pasa? La gente tiene que llevar un taburete de casa para poder subir el autobús. ¿Eso por qué no se arregla? No puede ser eso así. Eso es una vergüenza. Hay gente pidiendo que se ponga un sitio donde aparcar los abotos, que están todas las aceras ocupando los abotos, que ya no se puede pasar. El personal, la gente no puede pasar. Y eso hay que mirarlo. Por ninguna calle se puede pasar. Eso es una puñetera vergüenza que esté en el barrio así. Y nos vamos a Costa Pacheco, mirad, del número 27, el número 29, el número 31, el número 33, y otro, y algunos más que no me acuerdo ahora el número, están los terrenos esos, que la señora presidenta ha venido conmigo, hemos hecho muchas fotos, hemos entrado adentro, se han mandado al ayuntamiento, pero ahí no se hace nada. La zarza, 6 años, la zarza baja y se mete por las ventanas de los vecinos. Las ratas entran ahí ya, porque las veo yo, que estoy paseando cada día. Mucho. Esta señora lo sabe porque además ha venido conmigo a todos los sitios. Y es una puñetera vergüenza como está eso. Que entran las ratas, se bajan por la zarza y entran por la ventana. A ver, ¿cómo pueden los vecinos soportar esto? Pues hay que arreglarlo. Hay que arreglarlo. Eso no puede quedar así. Que el terreno no es del ayuntamiento, que lo despropie, que lo obliga a los propietarios a que lo limpien, lo arreglen. Hombre, por favor, eso no puede continuar así. Y para arriba seguimos, y cuando llegamos a la mina, es una puñetera vergüenza lo que hay ahí. Eso no vale nada más que para las ratas, para los perros, ni críos, ni nadie puede jugar ahí. Porque aquello está todo hecho polvo.
Dijeron que iban a poner una barandilla porque la gente se rebala y se cae. Ahí no han puesto una barandilla ni nada. Y ya le dijeron a la señora presidenta que ya habían puesto la barandilla. ¡Mentira! No han puesto ninguna barandilla por ahí. Oye, pues eso se tiene que tirar. O vamos a estar siempre de esta manera. Hombre, por favor. No, yo estaría toda la noche, toda la noche, pero no puedo, no puedo, porque es muy tarde. Pero no da lugar a que la gente se vaya, que vamos aquí cuatro, quedamos cuatro aquí. ¿Cómo es posible con 200 personas que había aquí y han quedado 30? Eso no se puede contestar. ¿Y la culpa quién la tiene? La mesa. No la tengo yo, no, la tiene la mesa. Por no ordenar las cosas un poquito mejor. Bueno, de momento nada más, pero si hay que replicar, replicaré, ¿eh? Veis que al final acaba hablando todo el mundo, pero es que había, ni más ni menos, había casi 20 palabras, ¿eh? Y aparte de los temas prioritarios que había elegido la asociación y otras entidades de la Comisión de Seguimiento para hablar hoy como temas importantes. El siguiente, el señor Antonio Tejero. Vale, pues los temas que antes le hemos dicho que no procedían, pues ahora proceden. Yo, como ya sabéis, estaba hablando de la calle Cánoves, el número 50 y esto, sobre la cuestión de poner unas escaleras mecánicas, que quede bien clara, mecánicas. Y aparte que se conecte con el otro lado del barrio, donde se llama la calle, calle Viver. Esa es otra de las cuestiones que pensamos de que se debe de hacer, que debe de entrar pues, en las cuestiones de ese presupuesto que se puede hacer. A mí, una de las cosas que me gustaría también saber, cuestión de curiosidad, es cómo se ha abandonado un campo de fútbol solamente porque resulta de que no iba bien las cuestiones de los filtros de, mejor dicho, de los, ¿cómo se llama esto ahora? Del engranaje. Eso es algo para esconder cualquiera otra cosa, lo diga quien lo diga. Porque es muy fácil, las cuestiones de engranaje se tiene mucha experiencia, hay muy buenas máquinas niveladoras, si hay un hoyo, se tapa ese hoyo, se mete una máquina para compactar y eso ya puede llover lo que llueva, que no vuelve a bajarse otra vez. Y lo digo con experiencia de nueve años de experiencia en las autopistas. O sea que, bueno, lo que no sé, entre otras cosas, yo en cierta manera no dije nada porque hablé con miembros de la Junta de aquí, de la Asociación de Vecinos, y la respuesta que me dieron fue, claro, es que si nosotros dejamos perder esa partida, se la llevan a otro lado y no tenemos ni una cosa ni la otra. Cuando ahí, en ese espacio donde estaba el campo viejo, digamos de alguna manera, pues ahí hay terreno, hay espacio para hacer unas buenas galerías y para hacer un buen campo de fútbol en plena pues, naturaleza. O sea, mejor no puede hacer y no meterle a esas personas esas pantallas, que se llaman pantallas en mi tierra, esas pantallas, lo único que hace es a las personas que le ha tocado las pantallas, que por lo mínimo tienen 9 metros de altura, por lo mínimo, que cogerá por lo mínimo casi 4 pisos, pero tres seguro, pues las ves metido como el que mete una persona en la cárcel, porque antes, aunque hubiera barranco, había naturaleza, había enredaderas, había margaritas, había flores, había no sé qué, no sé cuándo, y ahora lo que hay ahí es una pantalla, que bueno, que esas personas las habéis condenado como el que comete un delito, indudablemente. Esa pantalla, independientemente de cómo se pinte, del arreglo que se quiere dar, no tiene solución ninguna. Porque la única solución que podría tener para disimular un poco el tipo de pantalla sería hacerle ponerlo de piedra. O sea, sin tocar las pantallas, ponerle de piedra y darle forma y dibujo. Ni así
quedaría bien. Yo no sé qué intereses personales es con el abandono del campo de San Genís el Viejo. Algo tiene que haber de fondo. Esa otra cosa, ¿qué te diría? Mira, y a ti personalmente te voy a decir una cosa. Por eso te lo he dejado para el último. Llevo 4 meses detrás tuyo. Bueno, voy a explicar un poco aquí para que sepas de qué voy. Voy rápido, no quiero entretenerme mucho. Vamos a ver, nosotros tenemos un huerto, pues está ahí al lado de los ancianos, al lado de los ancianos está ese huerto, y bueno, pues para que ese huerto funcione, indudablemente, pues necesitamos agua. Y el agua la estamos cogiendo actualmente de las pequeñas casetas que hacemos, canalizadas con unos bidones y unas canalizaciones, pues cogemos el agua. Entonces le hemos dicho al ayuntamiento, miembros del ayuntamiento, que bueno, ellos tienen autorización para buscar las maneras, indudablemente dialogándose, porque cada día, cada 24 horas, ahí comprobado se está perdiendo 1.000 litros de agua. Mientras nosotros, sobre todo cuando llega verano, no tenemos para poder regar. Nosotros no solamente nos encargamos de las cuestiones de los huertos, sino también lo que queremos es introducir, que ya la tenemos introducida, limpiar toda esa zona que nosotros tenemos los huertos, esas 16 personas que tenemos los huertos, cuestiones de poda, cuestiones de replantación de flora. Y bueno, aquello realmente me gustaría que lo vieran, que se pasaran por ahí algunos en vez en cuando y que vieran ustedes cómo está quedando toda la zona que nosotros estamos allí. Se está quedando, no se sabe si es un huerto o es un jardín, toda la zona aquella. Me gustaría que fueran a verla. De todas maneras, ya cuando ya terminemos todo lo que estamos haciendo, así tipo Gaudí y tal, dándole las formas bonitas, por decirlo de alguna manera, pues bueno, ya os pasaremos la invitación. No tengo nada más que decir. Muchísimas gracias. Gracias, Antonio. Ahora va Julia. No sé el apellido. Julia. ¿Cuántas Julias hay que hayan pedido palabra? Cabisquín al carrer Sinaí. Julias en calle Sinaí. Bueno, doncs parlava d'un pipicant, suposo que era... Bueno. Doncs anem acabant. La senyora Yolanda Febrero? Doncs... Vale, contestarem per escrit perquè ha deixat coses molt concretes sobre el bus de barri, la poda de vegetació i la millora en la gestió d'algunes obres que s'estan fent actualment. El senyor Josep Maria Osta. Vale. Sí, a veure, un tema era Can Soler. A veure, per nosaltres, quan tinc nosaltres dic el col·lectiu Agudells, és una molt mala notícia el que ens acaba d'informar de que s'està preparant els tràmits per fer un nou concurs. En el seu dia va haver-hi una forta inversió de diner públic, de diner per part de l'Ajuntament, primer per expropiar allò i al cap d'uns anys per... ha de sentar-ho i deixar-ho tal com està ara. Acte seguit, es va semiprivatitzar cedint-ho per un lloguer ridícul a una fundació privada que té un negoci d'escola de floricultura. No és de rebut que una inversió de diner pública serveixi pel lucre privat. Nosaltres pensem que allò ha de ser un equipament públic, o de barri o de ciutat, però no fer un nou concurs per assignar-lo a una altra entitat, allò és municipal,
doncs ha de ser municipal, eh? I no parcialment que es pugui utilitzar no sé què. No, no, això ho van pagar íntegrament els ciutadans de Barcelona, per tant, ho hem de gaudir tots nosaltres, de barri, de ciutat, el que sigui, però ha de ser un equipament públic. Hi ha moltes demandes. Fa un moment es parlava d'un espai per joves. Bé, segurament la solució més immediata és la que es deia de l'espai que quedarà lliure aquí a la Casa Groga, però bé, igual que hi ha la demanda d'un casal de joves, hi ha 50.000 demandes, que allò reuneix les condicions idònies per utilitzar-lo per qualsevol d'aquestes peticions ciutadanes que hi ha. El tema del mur, o sigui, a mi em sembla una mica d'humor negre dir que pràcticament quedarà solucionat perquè s'hi posava una enredadera. A veure, el company que abans parlava que comparava el mur aquest amb el mur de Cisjordània, és que realment seria humor negre dir-los als palestins que no es preocupin que els hi posen una enredadera en el mur. Em sembla que això no és resposta acceptable. Ens han dit altres vegades que és que va haver un procés participatiu del barri i que es va decidir fer aquest mur. Hauria de ser un procés bastant deficient perquè la majoria dels veïns ens en vam assabentar. També és cert que no tenim cultura i tradició de participació. És possible que algú se n'assabentessin i no tingués la importància que tingués. Nosaltres mateix, com a col·lectiu Agudells, no vam estar-hi a sobre, quan hauríem d'haver estat, és cert. Ens vam preocupar més de veure el destí que es donava a l'antic cap de futbol que no veure com es feia el nou. Però el que no entenc és que els tècnics municipals, quan van veure aquell projecte, aquell disbarat, que no anessin a preguntar una altra vegada als veïns si de debò estaven d'acord amb allò, si de debò estaven d'acord en que els emparadessin a casa seva. O sigui, jo penso que qualsevol tècnic amb dos dits de front és el que hauria d'haver fet i paralitzar el projecte. O sigui, igual que s'ha pogut paralitzar altres projectes com el del pont de la Fontalada del Bacallà. Res més. Doncs ens queden les dues últimes paraules. Juli Fontova, sisplau. Hola, bona tarda. Bona nit. Bueno, la cosa, a mi m'agradaria parlar del peri de Sant Genís, de la zona alta del barri, que realment és, diguéssim, on rau la deixadesa municipal vers la zona alta. L'any 89 es va fer un pla especial de reordenació de la zona de Sant Genís i resta pues, abandonat en algun calaix. En aquest peri, pla especial, pues, es recull l'obertura del carrer Nazaret, per exemple, que és una de les principals entrades a la zona i està totalment pues, com estava des de fa molts anys. Vull dir, no s'ha fet res en aquest sentit, falten zones com el Solar del Muerto i altres solars que són zones verdes que no estan habilitades com a tal i que, a més, hi ha alguna que hem vist algun cartellot pues, de que sembla ser que es vol construir. O sigui, m'agradaria que per alguna vegada aquest ajuntament digués què passa amb aquest peri, si el té abandonat ja per sempre i hem de fer alguna cosa diferent perquè ja no serveix, o a veure què passa, perquè realment les deficiències del barri de la zona alta són ben paleses quan aquí ve la gent de la zona alta, ja ho podeu veure. Vull dir que hi ha un cert abandó des de fa molts anys. Com està aquest peri? Si el penseu tirar endavant vosaltres o penseu reformular-lo o què passa? Perquè realment... Vull dir, està aturat des de l'any 89 que es va fer la Casa Groga, que estava en el peri i poca cosa més s'ha fet. Vull dir, sobre el pont de la carretera de les Aigües, el pont de la carretera de les Aigües que creua la rebassada per sobre el torrent de la Font del Bacallà, estem molt contents de que aquest ajuntament no tingui previst fer-lo. Però ens agradaria anar més lluny, ens agradaria que aquest ajuntament pues, obrís un procés participatiu real amb la societat científica i acadèmica i els veïns i ecologistes i tal per buscar una solució
que sigui més barata i que malmeti menys, diguéssim, paisatgísticament i econòmicament les butxaques de la ciutadania. Vull dir, trobem que és un projecte que tindria que ser derogat. Aleshores, no, ens agrada que digueu que no el voleu fer, però ens agradaria més que us poséssiu les piles i busquéssim la derogació d'aquest projecte i la nova reformulació d'un nou projecte per unir la carretera a les Aigües en el tram de Sant Genís. Nosaltres tenim alguna proposta i ens agradaria que se'ns escoltés i que poguéssim exposar-la públicament i amb els tècnics i estudiar-la, perquè pensem que els recursos econòmics són de tota la ciutat, el que diem, i no ens agrada que es malbarati. Un tema que creiem molt important, perquè aquí tenim els barris revoltats aquí dalt a la zona precisament per la ronda. La ronda és un problema molt greu. Aquí, clar, parlem de les merdes dels gossos i moltes vegades no ens donem compte de que les zones verdes, no pintades de verd per cobrar aparcament, zones verdes, urbanísticament verdes, estan plenes de cotxes, plenes de vehicles, i que l'Ajuntament ho permet, que aquestes zones verdes s'omblin de vehicles. A sobre, vull dir, veiem com, aquí baix és zona verda, està plena de cotxes. Allà dalt, el camp de futbol, el tindríeu que veure, suposo que ja ho sabeu, heu penjat un cartell d'aparcament i a dins de, diguéssim, de la muntanya, en aquella gran esplanada, estan entrant a aparcar cotxes i cotxes que venen aquí al barri per anar a l'escola d'idiomes o perquè no existeix realment una cultura del transport públic. Aquesta cultura del transport públic es veuria reflectida, per exemple, en una reivindicació que fem, que és que la llosa sigui utilitzada realment per lo que va ser creada, com a pàrquing dissuasori. Perquè aquest problema de les rondes ve donat per un excés d'utilització del cotxe privat amb una cultura depredadora que es carrega tot el que... Vull dir, si un gos embruta, imagineu un cotxe, la de merda que tira pel tubo d'escape. Vull dir, simplement, sense parlar dels residus, de les deixalles que acaba convertint i de la pol·lució que... Vull dir que una solució a aquesta ferida tan greu que es va fer i que reclamem tots que tal, és que aquest aparcament sigui dissuasori de debò, s'obri a tota la macrociutat perquè qui vulgui pugui venir, pugui deixar el cotxe a un preu assequible i agafar un transport públic i des d'aquest moment doncs no circular i no contaminar tant la nostra ciutat. Vull dir, hem de veure que allà se'ns ha volgut abocar un munt d'equipaments, però per allò, per lo que ha estat fet, doncs s'ha abandonat i pensem que no pot ser. Vull dir, si ja l'any 92 es preveia que teníem que fer alguna cosa amb aquesta circulació i amb aquesta problemàtica, em sembla que al segle XXI no tenir-ho en compte i estar pensant a veure si s'ubica allà un hospital o si s'ubica... Us recordo que allò era zona verda, però zona de parcs, i es va sacrificar per fer alguna cosa per la ciutat. Doncs aquest sacrifici ha de valdre per alguna cosa. No pot ser que sacrifiquin les zones verdes per simplement abandonar-se al consum i a l'ús del cotxe, que és un depredador molt bèstia de la nostra ciutat. Un altre tema que ens interessa molt és l'ús del camp de futbol. Volem que sigui un ús per un ús agrícola i un ús que s'aprofitin les aigües i que els veïns i la natura, diguéssim, Collserola guanyaria molt amb fauna i amb tot. Jo sé que hi ha molts animals que molesten, hi ha serps, hi ha tal, però és que al nostre barri vam venir a viure i ens vam ficar enmig de la muntanya i això ho hem d'entendre. I quan van obrir els carrers no els podien obrir per 8 metres, perquè si ara, oberts a 5, cau tota la muntanya, imagineu si l'obra, si li fas una ferida de 8 metres, impossible. Vull dir que són una sèrie de qüestions que hi ha que tenir en compte. I en quant als joves, penso que hi ha que fer alguna cosa amb els joves, no? És un tema important. Aquest barri no ha fet res pels joves des de fa molts anys, és veritat. No ha fet res ni l'Ajuntament i poc més. Vull dir, vale,
ens hem de posar les piles en aquest sentit. I si provisionalment dieu que una de les sales d'aquí pot servir per dinamitzar, vale, però que és algo provisional i que realment estem parlant de 7 milions i mig de recursos econòmics que tindrem que veure com els gestionem. Ja estàs parlant de que part d'aquests recursos anirien a obrir el carrer Nínive, ens quedem que a la zona alta ja aquests recursos no aniran a la zona alta perquè aniran al carrer Nínive i per altra banda doncs, qüestions com la utilització d'aquesta masia com a un equipament doncs, és superbarat, ja us dic que a l'Ajuntament li costa 500 euros. A l'ús de la masia, vull dir, provisionalment el casal de joves podia estar allà tranquil·lament i ens estalviaríem un munt de diners. El casal d'avis costa 1.800.000 euros, doncs imagina, per 500 euros ja estem allà dalt. Doncs, merci, Juli. La última paraula és per la Sacri. Si hi ha algú altre que vulgui intervenir i que no hagi demanat paraula, doncs seria el moment i fem resposta. Vinga, Sacri. Sí que va, sí. Que sí, que sí, habla. No. Sí. Ah, sí, ahora. Bueno, ya habéis visto lo descontento que está el barrio, la gente que ha venido a quejarse de mi acera, de el árbol que se mete por mi ventana. Irá más, porque del último consejo a este, lo que habíamos quedado y las cosas que se habían pedido no se han hecho. Se han hecho muy poquitas cosas, poquitas. Poquitas. Y irá más, os voy a decir por qué, porque incluso nosotros vamos a tener que coger medidas. No puede ser que mandemos un iris y que te contesten con una contestación peregrina que ni tiene que ver con lo que le preguntas. A ver, se pusieron unos técnicos de barrio. Y los técnicos de barrio se pusieron para dar respuesta a estas pequeñas cosas y se iban corrigiendo. Y yo te digo que del último consejo a este, bueno, nosotros trabajando así, no. Yo es que me niego a seguir trabajando con los iris, me niego. Después, la señora de la higuera. Esta señora, que fue la que pidió la barandilla a principios de la calle Cánoves, y a mí me disteis contestación, me he quedado de piedra. A ella resulta que no la habíais contestado, porque es plataforma única. ¡Qué narices! ¡Si la pide en la escalera! Es que no, de verdad que... ¡La pide en la escalera, abajo! ¿Qué plataforma única? Ni plataforma única. Y lo de la higuera es que ya, bueno, yo pienso, bueno, llevamos 6 años, pues a ver si llevamos otros 6 más. Y los terrenos entre Elías Payés, entre Costa Pacheco y Cánoves, 6 años que estamos haciendo requerimientos, que estamos, pues sí que son largos los papeleos de los requerimientos. Y claro, es que no me extraña, y hoy hemos sido 100 y en el próximo seremos mucho más y saldremos peor. Las plataformas en la calle Viver, que habían venido los de autobuses, que habían dicho que sí, no se ha hecho nada. El mover la plataforma en la Avenida del Jordán, TMB había dicho que sí, porque eso es lo que me había dicho la Yema. Y llevamos 3 años pidiéndolo. Es que al final vamos a ser nosotros los que también nos vamos a enfadar y nos negamos a seguir trabajando con Iris. Hay un técnico de barrio que tiene que conocerse muy bien el barrio y tiene que trabajar las cosas de otra manera. No puede ser que mandes un iris por la parada del autobús de abajo y te digan que no existe. Y encima no puedes contestar. O te contestan dándote números, que tenemos cosas que le han dado ya 3 números.
O que pidamos que se cambien las escombrerías de la calle Saldes. Ese es el de los tres números. Porque molesta mucho a una señora y quien pone las basuras allí es María Auxiliadora. ¿Por qué tiene que estar una vecina aguantando las escombrerías de María Auxiliadora? Que no le dejan a veces ni sacar el coche. Tres numeritos tenemos ya con eso. No se puede trabajar así, ¿eh? Iremos a peor. Iremos a peor. Otra cosa, trabajaremos el plan de Barry, para febrero tendremos lo que sea, ¿no? El resultado. Pero mientras, ¿vosotros qué? Mientras, ¿vosotros qué con el mantenimiento? Claro, ¿no? Es que... No, sí que será, sí. Sí que será, porque somos muy pesados y muy cabezones. Ah, después... Lo que, Eduard, lo que has dicho de la calle Tiro, las parcelas, no. Queremos una ley del suelo de San Genís, donde estén todas las parcelas, donde esté la urbanización de aquel señor, la línea urbanística, que aquel señor tiene un trozo de terreno vuestro dentro de su casa y no lo quiere tener. Y todo eso es porque el suelo de San Genís no está bien ordenado. Y a lo mejor es lo que ha dicho el Juli, que el peri este no está desarrollado. Y claro, como el que viene nuevo viene de tonto, hasta que no pasan 10 años no se ha enterado de las cosas. No queremos que la técnica de barrio trabaje como está trabajando. No lo queremos, porque teníamos uno que trabajaba como Dios manda y queremos que la técnica de barrio que tenemos ahora trabaje de aquella manera. Porque era un excelente y hemos bajado a un aprobado, justillo. Y queremos volver a tener un excelente. ¿Eh? Porque hacía tiempo que lo que ha pasado hoy no pasaba ya en los consejos de barrio. Y no os quiero reñir, que parezco vuestra madre. El micro, primero este señor y este señor, estos dos, y son las últimas palabras. A ver, bueno, yo le quería hacer una pregunta referente a la limpieza que se está haciendo en el barrio. ¿Quién la lleva? La limpieza de todo el barrio que se está haciendo. Bueno, eso por un lado. Después, por otro, yo quisiera decirle que, a ver, una sugerencia, creo que, por ejemplo, los árboles de la Font del Roure, aquello no son árboles de jardín, sino son, bueno, por de bosque. Entonces, los han dejado crecer, que hace 40 años que están puestos, ahí no se ha cortado ni una rama. Entonces, ¿qué pasa? Eso es una pantalla. Eso es una pantalla. Allí llegas y ni en el verano te da el sol, ni en el invierno tampoco. Porque los han dejado crecer y nosotros no se ve ni la gasolinera ni se ve nada. Y yo creo que si se hacen zona de jardín, digamos como es el parque, lo más natural es que los cortaran al cruce del árbol y ellos retoñarían y serían árboles de jardín. Pero es que de esta manera es una pantalla, aquello es una pantalla, ya no se ve nada. Entonces nada más será eso, que a ver si se puede en esta sugerencia. Yo creo que no es mucho pedir el aquello de decir, bueno, no los árboles cortarlos, no, ni mucho menos, pero por el cruce cortarlos que retoñan ellos y serán árboles de parque. Y sin embargo ahora es un bosque, aquello... buenas noches. Quería recordar que en Cataluña se han prohibido las corridas de toros. ¿Y por qué digo esto? Porque tengo la impresión de que algunas veces se nos torea aquí a los vecinos. Y voy a poner ejemplo. El señor gerente
en una intervención anterior, dijo ante la solicitud de una biblioteca de barrio, dijo que cuando se abriera la puerta de la residencia que da a Montbau, que no se abrirá nunca, pienso yo, que entonces tendríamos la biblioteca de Montbau. La respuesta de hoy, ante la misma solicitud, ha sido, textualmente, que ya se mirará de abrir una sala de lectura aquí. Bien, por favor, que esta impresión de que se nos torea, estamos un poquito hartos en este barrio de que determinados señores se nos toreen. Y lo digo en concreto porque puedo decir muy concretamente un barrio de Barcelona, como es Las Corts, que tiene biblioteca de barrio y están haciendo la biblioteca de distrito. Entonces, por favor, que no nos tomen el pelo. Aquí en San Genís, ya sé que tiene un costo, yo me voy a proponer también para el plan impulsor y impulsar esta idea. No sé si los recursos llegarán o no llegarán, ya lo veremos. Pero, por favor, que no se nos toree. Esa es la peor sensación, que se nos diga al final, porque hay otras prioridades, que no queda dinero, según las prioridades que se pongan, estaría de acuerdo. Pero, repito, que no se nos toree. Y otro tema sería, esta tarde yo soy usuario de los transportes públicos, en concreto del 185, además del metro y todos los que sean necesarios. A las 6 de la tarde he subido en la parada de abajo del barrio, después de salir del metro, y ha venido a recogernos a unos 15 vecinos un 600. Por favor, ya sé que pensarán que exagero. Digo un 600 porque estamos acostumbrados a unos autobuses pequeñitos que puedan recorrer, lógicamente, las calles estrechas del barrio. ¿Y por qué digo un 600? Porque respecto a este autobusito, era un 600, cabían 7 personas. Bueno, eso era una rabia que llevábamos todos los usuarios indescriptible. No sé si es que la compañía no tenía otros autobuses en ese momento y ha puesto un autobús que no había visto nunca, ni en este barrio ni en ninguno. Y a lo mejor funciona en alguno. ¡Un mini autobusito! Señores, si alguno ha subido esta tarde, usted mismo y ayer. Una vergüenza. A una hora punta, meternos a la gente como sardinas allí para no quedarnos en tierra es de vergüenza. Y esto no es de la parte de arriba ni de la parte de abajo, es de vergüenza. Al mismo tiempo, relacionado con esto, no sé, no tengo información, pero me habían venido informaciones de que iba a haber un cambio en las líneas, que iba a haber un autobús especial solamente para recorrer este barrio y luego otro para la zona de Horta, etc. No tengo información nueva, pero estuve muy preocupado y supongo que muchos vecinos lo estarán, porque no sabemos qué ha pasado con ese plan. Y las referencias que tengo, que no era precisamente un plan de mejora, podría ser de ahorro. Evidentemente, como si se suprimen todos los autobuses, claro que habrá un ahorro, pero no habrá un servicio. Y seguiré teniendo la impresión de que se nos está toreando. Entonces, por favor, señor gerente, le sugiero que nos dé una idea mejor, en el nuevo proyecto que podemos hacer, o ya se la aportaremos, pero que no se nos toree, por favor. Y por último, insisto también en la idea que se ha expuesto aquí del Camí de les Aigües, que haya una información exhaustiva para que podamos participar todos los vecinos, si es un nuevo proyecto ecológico, para que podamos, porque es muy importante ese camino que recorrería, digamos, Collserola,
daría continuación a los dos tramos que ya están hechos hace años y que actualmente pues están muertos. El anterior alcalde lo único dijo que las no sé cuántas puertas, 14 puertas, eso quedó olvidado, hizo el puerto de lujo y punto. ¿Eh? El resto de inversiones los hizo en los barrios ricos. Esta es la realidad. Entonces, queremos que realmente los ciudadanos puedan disfrutar no solamente del puerto de lujo y de la Barceloneta y del Pueblo Nuevo, sino también de la montaña y que se haga de una manera racional, de una manera ecológica, que se pueda hacer e incluso si hay proyectos más económicos que el que había antes, pues que se haga, por favor. Y eso es todo. És molt tard, però bueno, intentamos dar respuesta según qué cosas que han ido saliendo. Se habla mucho del campo de fútbol, del actual y del futuro. Unas cuestiones a aclarar, o sea, quizá el proyecto actual no es el más adecuado, pero es un proyecto que ya estaba en curso y en marcha cuando nosotros llegamos, no quizá físicamente, porque las obras empezaron durante este verano, pero todo el proceso de adjudicación, etcétera, estaba ya trabajándose y además también se hizo con la participación de algunos, quizá no todos, ¿no? Pero algunos vecinos del barrio. Nosotros lo que hemos intentado, también al ver que el proyecto contenía un muro muy alto, es con un proyecto hecho, insisto, y con un proyecto que ya no podíamos parar a riesgo de perder esa inversión que no es pequeña, o sea, un campo de fútbol, estamos hablando de más de un millón de euros, entonces hemos seguido con esa inversión. Al ver que existía ese muro, hemos intentado apartarlo y rebajarlo lo máximo posible dentro del proyecto actual, que eso ha sido muy poco dentro de lo que ya existía, pero en la medida de lo posible hemos intentado digamos modificar un proyecto que ya estaba funcionando. En ese sentido, lo único que nos queda es poder cubrir ese muro, al menos con un muro vegetal, para que no tenga el aspecto pues tan desangelado que va a tener un muro, lo que es un muro de piedra. Pero insisto que será el proyecto con el que nos encontramos y hemos estado trabajando tanto con los vecinos, tanto con la asociación de vecinos como con los vecinos de ese espacio, que entendemos que bueno, pues va a ser un perjuicio tener un muro tan elevado al lado de sus ventanas, pero hemos intentado trabajar al máximo para minimizar el impacto de ese muro, que evidentemente será grande, pero insisto, era un proyecto que ya estaba en curso. Sobre el campo de fútbol actual, sí que es cierto que se prevé destinarlo. ¿Puc donar resposta, sisplau? Hi ha molts veïns que han preguntat, jo crec que esperen anar-se'n al llit amb alguna resposta. Gràcies. Sobre el campo de fútbol actual, sí que es cierto que se plantea destinarlo a usos más agrícolas, porque de hecho su situación es bastante más adecuada para eso. La idea, yo creo que, o sea, ahora que tenemos el plan de Barry sobre la mesa, podemos intentar trabajar un proyecto integral que implique tanto al campo de fútbol como la zona de más acceso a Collserola. Estamos hablando de un espacio, sisplau, ¿puc acabar? De un espacio que necesita pues un tratamiento más rural y más naturalizado. En ese sentido, el pont de la carretera de les Aigües que comentaves és un projecte que està desestimat, com a mínim en la forma en la que es plantejava, precisament perquè té un impacte ambiental elevadíssim. Doncs es pot plantejar, no, algun tipus d'accés en el marc d'aquest projecte integral que contempli pues, potser també els usos de la masia de Can Soler,
i poder treballar doncs, com s'accedeix a Collserola per aquesta, per aquesta, per aquesta zona. De fet, anem referint-nos al, al Pla de Barris perquè hi ha moltes actuacions, no?, que han sortit avui. Doncs, jo crec que el que ens toca una mica aquesta feina d'aquí al febrer és decidir quines de totes aquestes intervencions doncs, són prioritàries i es pot destinar els, els diners del, del Pla de Barris. Jo ja deia que ens ho gastaríem ràpid, sembla que en un Consell de Barri pràcticament ens ho hem gastat, però com deia, doncs, Sant Genís és un barri que té moltes necessitats acumulades i que per això doncs, es fa el Pla de Barris. Però, Sacri, tu decías, i hasta febrero què se hace? Y decías que nada, hombre, nada no. Tenemos la segunda fase de Sidoilla Duné. Tenemos el campo de fútbol construyéndose. Tenemos el Casal de Gent Gran construyéndose. Y tenemos el proyecto vuestro. Y tenemos el mercado, que no está físicamente en Sant Genís, pero es el mercado que utilizáis los vecinos trabajando. Hombre, si eso no es nada, Sacri, pocos consells de barri hay donde podamos venir a poner tanta inversión encima de la mesa, ¿eh? O sea, no. Sí, sí, lo del mantenimiento lo seguimos trabajando porque sí que se han hecho actuaciones, pero es que este barrio necesita no muchas, muchísimas. Entonces, si no llegamos a todas de un consell de barri a otro, es, yo lo digo siempre, no vamos a solucionar las necesidades acumuladas de 30 años ni en un año ni en dos. Pero trabajaremos para que cuando nos vayamos de aquí haya menos necesidades de cuando llegamos. Al menos quedarnos con eso. Sí, no, no, que es que quizá eso es un error. No, no, y lo miramos. Que sí, que tendremos un error con eso y lo revisamos. Y de hecho también, seguramente también nos entendimos mal con el tema de la barandilla de la calle Cánovas, que miramos que podemos hacer en ese espacio. Ahora no recuerdo quién pedía la barandilla, pero tú también lo... Vale, tú también lo recordabas. Miramos a ver qué podemos hacer. También se han pedido lo que se comentaba del minibús. Desconozco el caso concreto de esta línea, pero sí que bueno, debido a una desinversión crónica en mantenimiento, como se ha hecho en muchas partes de la ciudad, pero esa desinversión en mantenimiento también se ha realizado en nuestra principal empresa de transporte público, andamos cortos de buses de reserva. Entonces, y sobre todo, hay pocos de reserva de los buses pequeños, porque de los buses que son, o sea, en Barcelona pensad que hay unos 1.000 autobuses, ¿vale?, circulando. Entonces, hay algunos autobuses que sirven de reserva para cuando esos autobuses se estropean. Si hace tiempo que no se invierte en esos autobuses, son más viejos y por lo tanto se estropean más. Y entonces los autobuses que hay de reserva para cubrirlos no dan abasto. Y eso sobre todo se nota mucho en los buses que no son estándar, o sea, en los buses que son pequeños. Pero hay buses pequeños de diferentes tamaños. Hay minibuses y hay microbuses muy, muy pequeñitos que están hechos pues, para zonas, por ejemplo, como el barrio de Can Baró, ¿no?, que hay un bus muy, muy pequeñito que va porque tiene calles muy complicadas. Pues a lo mejor el bus de ese tamaño del 185 no lo tenían para sustituirlo y pusieron, para no dejar sin servicio, un bus más pequeño. No es la situación idónea, ni mucho menos, pero nosotros lo que estamos haciendo es priorizar la compra de nuevos vehículos. Para el año pasado, los autobuses tardan un año en fabricarse, o sea, cada autobús, de hecho, para que os hagáis una idea, cada autobús estándar vale unos 250.000 euros. Un bus es una máquina cara y potente. Para el año pasado se encargaron 40 autobuses, que son los que se han incorporado a la flota. Claro, 40 para una flota de 1.000 es poco. Nosotros al menos lo que tenemos pedido para este año que viene, o sea, para que se incorporen en enero, son 70 buses más. Pues siguen sin ser suficientes, pero al menos son algo más que esos 40. Esperemos, ¿no?, pues que el mantenimiento sea suficiente, pero esto es un plan que nos llevará tiempo
porque cuando se ha invertido poco en mantenimiento durante unos años determinados seguidos, luego cuesta recuperar, aunque pongamos, ¿no?, pues 70 buses este año, 70 los que vienen, pues mientras tanto por el camino se van estropeando varios. Sobre el canvi de itinerari, sí, això és un tema que s'està treballant amb l'associació, perquè sí que podria ser un canvi a cobrir sense un pressupost extra. I llavors és el que estem treballant en un nou itinerari, i d'aquí a propers consells en parlarem. Se ha hablado también, bueno, de las... No, Sacri, espera. Sacri, que has hablado mucho, déjame terminar de contestar. Sacri, un segundo. Sacri. Para que todos los vecinos intervengan en el tema del bus. Sacri, podemos responder y luego, si no lo hacemos bien, nos vuelves a... Sí. Podem acabar la resposta, sí? Sisplau, i després, si cal, anem a la calle o seguim interpel·lant, però, sisplau, deixeu-nos acabar la resposta. Bueno, de totes maneres, jo crec que, o sea, repito, hacer la segunda fase de Sidó i Lladoné, el casal de gent gran, el campo de futbol, el mercado, i encima traer un pla de barris de 15 milions a repartir con Taxonera, no és pa mucho torear a los vecinos. Si usted cree, pues lo volvemos a meter todo eso en una plaza de toros, pero yo creo que es inversión bastante para que podamos hacer cosas de las que tiene este barrio atrasadas, que son muchas, sí, pero aquí hay mucha inversión y mucho esfuerzo concentrado en el barrio de Sant Genís, y creo que todos deberíamos verlo. Sinceramente, yo no hago ningún otro consell de barri en el que hable de tantos millones como en este barrio. No es ninguna cosa de la que sentirse orgulloso, porque eso simplemente quiere decir que hay muchas carencias acumuladas en este barrio, pero eso también quiere decir que hay una administración que le está intentando dar respuesta lo mejor posible, priorizando este barrio por delante de muchos otros, que vosotros diréis, ya tocaba, pues sí, pero está, ya toca, y precisamente por eso lo estamos haciendo ahora. Hay otras cuestiones de las que se ha estado hablando, de las plataformas de autobús. Yo creo que ahí también ha habido algún problema. Queda alguna de ellas que tenemos que hablarlo con TMB, y una de ellas sí que nos ha dicho que está pendiente de ponerla. También hemos hablado del solar del muerto. Yo fui a verlo con usted y fui a ver aquellas barandillas. Aquí el solar del muerto es un espacio que no es adecuado por su pendiente para prácticamente ninguna cosa. Intentaremos hacer algún aparcamiento en algún espacio, si eso se decide como cuestión prioritaria, pero también tenemos que ordenar el aparcamiento y sobre todo el uso del vehículo privado, ¿no? Como comentaba el Juli, perquè és una qüestió que necessitem ordenar per tota la ciutat. Aquí el que estem plantejant també és el canvi d'algunes places d'àrea blava, que considerem que tenen poc ús, per algunes places d'àrea verda prioritària per veïns. Però sobretot hem de treballar en deixar d'utilitzar de forma prioritària el vehicle privat. Jo no sé si ho heu vist, però a Madrid aquests dies estan amb episodi de contaminació. A Barcelona ens arribarà tard o d'hora, i necessitem també un pla per reduir l'ús del vehicle privat, perquè això no se sosté, i és una qüestió de salut pública que ens afecta a tots, perquè condueixen algunes persones, però respirem tots, i això ho hem de poder solucionar. També s'havia parlat del peri d'allà dalt de la zona. Realment és un peri molt vell, que sí que totes les actuacions que s'estan fent allà dalt sí que es fan en relació a aquesta normativa, però sí que jo crec que és una bona oportunitat al pla de barris també, per si hem de fer moltes actuacions a la zona, poder-nos plantejar i revisar amb serveis urbans
la vigència de tot aquest pla. Potser hi ha algunes coses que avui per avui doncs, no tenen sentit i cal modificar-les. I precisament és el moment, no?, on es fan moltes actuacions en una àrea determinada on es pot revisar, no?, aquesta qüestió. Jo no sé si em deixo alguna cosa. Tu, Pau, sí que volies comentar algun tema. Sí, jo dues coses molt concretes. Una, respecte a la llosa, la idea és començar a parlar de què ha de passar amb la llosa l'any vinent i per tant ja us tindrem en compte quan fem bullir l'olla una mica de què ha d'anar a l'espai de la llosa. Després, el tema de les biblioteques no és ningú toreig ni molt menys, la resposta és la mateixa. L'últim Consell de Barri es va plantejar fer una biblioteca al barri, la resposta va ser que el pla de biblioteques no ho preveu perquè hi ha una biblioteca al barri de Montbau que està molt propera i una altra al barri de Penitents que també està molt propera i que el que sí que es treballaria és per millorar la connectivitat pel pas del carrer Nínive o, com faci falta, per facilitar l'ús d'aquestes biblioteques. Això és per una banda, la construcció d'una biblioteca no està contemplada, el que sí que podem fer i ens vam comprometre és a mirar de millorar aquesta connexió, que esperem que sigui quan abans millor. I d'altra banda, si hi ha un espai com el casal de gent gran o el centre cívic que pot acollir com a complement una petita sala de lectura més propera, això no té res a veure, això no és un toreig, això són dues coses que van amb la línia de promocionar la lectura. Una, i ja es va respondre a l'últim Consell de Barri i segueix vigent, és que no està previst obrir una biblioteca al barri de Sant Genís perquè n'hi ha dues de molt properes, a tot el districte n'hi ha 5, si no m'equivoco, i hi ha 12 barris, per tant, la ràtio no és una biblioteca per barri, el que sí que ens comprometem és a millorar la connexió amb la més propera, que és la d'Albert Pérez de Montbau. I en paral·lel, si al casal de gent gran hi pot haver una petita sala de lectura que doni un ús més de proximitat o aquí mateix es pot fer un projecte de book cruising o de compartir llibres o de sala de lectura, això no té res a veure una cosa a l'altra. Nosaltres estem compromesos amb connectar millor els barris de Montbau i Sant Genís i per tant que la gent de Sant Genís pugui accedir més fàcilment a la biblioteca més propera, que és la de Montbau. I respecte als canvis amb les línies d'autobús, nosaltres vam fer una proposta que era que avui a l'ordre del dia es pogués exposar una proposta de canviar el recorregut del 185 i això la comissió de seguiment no ho va veure clar perquè va demanar que es fes un treball previ de concretar aquesta proposta per no venir aquí i disparar la proposta a la brava. Bàsicament la proposta, una mica el que es vol treballar des del districte i s'ha traslladat a Mobilitat i a TMB, és hi ha alguns barris d'aquest entorn que no estan connectats amb el servei d'autobús de proximitat, com pot ser Pont Montbau, com pot ser el Parc de Vall d'Hebron, i la proposta seria mirar si es pot fer un recorregut nou dels autobusos de la zona, sobretot del 185, que sense perdre servei als barris que ja tenen aquest autobús, pogués agafar i cobrir una zona més propera, perquè entenem que els barris de Montbau i Sant Genís han de tenir aquesta relació, que de fet ja tenen, diguem, però hem de facilitar aquesta connexió, sigui peatonal per dins l'hospital o sigui amb un bus de barri, o amb el barri del Parc del Vall d'Hebron, tres quarts del mateix, i això és una proposta que encara era molt a les beceroles i la comissió de seguiment va preferir que això no s'expliqués així amb una proposta tan difusa, sinó que esperéssim a fer una reunió amb més documentació sobre la taula i per tant es farà una prèvia i tindrem ocasió de parlar-ne. Però la proposta és per millorar el servei de barris que no tenen bus de barri mantenint les condicions dels barris que ja tenen un autobús. No és en cap cas intentar reduir costos ni molt menys, és amb els mateixos... Amb el mateix que tenim, podem dibuixar un recorregut o dos recorreguts que a més agafin un barri com és Montbau, que ara mateix no té servei, o Parc de Vall d'Hebron, i això és el que estem intentant plantejar. Però en tot cas tindrem ocasió de parlar-ne més endavant. I després, jo el tema dels iris i de la resposta que dona l'Ajuntament, jo sí que us diria que sovint l'Ajuntament tenim problemes per coordinar els diferents departaments internament. Jo us diria que no sé com treballava el tècnic, si era d'excel·lent o de sobresaliente o com era, jo sí que us diria que la Gemma, que és qui dona la cara, és una tècnica de barri de sobresaliente i que segurament tenim molt de marge per millorar el sistema Iris, el sistema de coordinació entre Mobilitat, TMB, la Guàrdia Urbana, Parcs i Jardins i Neteja. Però que en tot cas
el problema el tenim aquí. Nosaltres ja sabeu que l'últim Consell de Barri ja us vam explicar que estàvem fent una prova de millorar les respostes dels temes que surten als Consells de Barri i la prova l'estem fent aquí a Sant Genís i a Montbau per poder impulsar-ho a tot el districte, però bueno, que nosaltres també veiem que es pot millorar la resposta que dona l'Ajuntament i la recepció sobretot de queixes i propostes, que això s'està treballant, però sí que és cert que quan són coses que depenen del districte és més fàcil i quan interactuen diferents actors municipals aquí sí que sovint ens costa més. I jo crec que ja està. Pues si us sembla anem plegant, no? Que no són ni més ni menys que les 11 menys quart. Vinga.